El Rall. De poble a poble, fem xarxa. Un segle informant, entretenint i educant. En este sentit, la UNESCO expressa que en esta edició l'assumpte triat llança llum sobre el notable passat, el present rellevant i la promesa d'un futur dinàmic de la ràdio. Bon dia, benvinguts i benvingudes a este programa especial del Rall, pel Dia de la Ràdio. Un any més, la xarxa d'emissores municipals valencianes s'uneixen amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Generalitat per a commemorar esta jornada festiva fent allò que més ens agrada fer, ràdio de proximitat. Quines ganes teníem de tornar a celebrar esta jornada? Ho fem des de la plaça de Manises, al costat del Palau de la Generalitat, proper de la Basílica de la Mare de Déu dels Desemparats, i és perquè per esta plaça passegen desenes de ciutadans i de turistes cada dia. Encetem esta edició especial del Rall amb la ràdio i les persones que la fan possible com a principal protagonista. Es pot seguir a través de la ràdio d'Apunt, ja ho sabeu, però a més l'oferim en streaming per les nostres xarxes i les de la Federació. Al llarg de les pròximes 2 hores ens acostem a algunes de les estacions de ràdio municipal. A més, parlarem, de vertebració, festes, educació, igualtat i tractarem de transmetre com més fer ràdio des de les comarques. Però primer rebeu la salutació de l'equip del programa dirigit per Javier Domènech, així estem tots, i per a la majoria de nosaltres, les emissores municipals que conste han sigut el lloc on hem començat una carrera, on hem fet unes pràctiques, han sigut i encara són una gran escola professional que ens ha permès estimar este mitjà de comunicació. Benvinguts, amics i amigues, al Rall. Estàs escoltant el Rall amb Gemma Juan. En el programa especial que fem pel Dia de la Ràdio és necessari parlar de la importància del recolzament institucional, ja que és una eina bàsica per a la bona salut de les emissores municipals, comarcals i l'autonòmica, clar. Això ho sap molt bé la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que aposta per esta xarxa, però també ho sap, i ho té clar, la Generalitat Valenciana. Per esta raó ens acompanya d'una banda Paco González, director general de comunicació de la Generalitat. Hola, Paco. Hola, Gemma, bon dia. Tu eres de ràdio? Tu eres oient? Desde que vaig a parlar-te en castellà, perquè em dóna vergonya parlar-te en valencià, perquè còmode, va. El meu valencià es una mica ruin. Soy de radio, pues yo creo que como todos los periodistas, por de formación profesional, desde que nos levantamos hasta que nos acostamos. Sí. Y ya el colmo ya es que escuchamos la radio con la tele. O sea, es decir, escuchamos, ponemos la tele para escuchar la radio. Però escuchamos la ràdio, és veritat això, eh? Porque ya, I ara por comodidad, por vagancia ja. Perquè té més emoció des de la ràdio a la vida, que a més, dic jo, ara perquè tenim les xarxes i hi ha moltes mitjans de comunicació, però quan nosaltres teníem uns quants anys menys, la ràdio era la primera en aplegar els llocs, perquè en un telèfon tu tenies l'actualitat a l'abast. Pero es que eso sigue pasando. Cuando, vamos a ver, todos tenemos teléfonos y smartphones, ordenadores y demás, pero a lo mejor los que somos un poquito más boomer, por decirlo de alguna manera, los que somos un poquito más viejos, lo primero que hacemos, al menos yo, tampoco voy a hablar por los demás, es encender la radio para enterarnos de lo último. Al menos yo no consulto redes sociales, lo que hago es directament per la ràdio. És automàtic, quasi quan vas al cotxe també. Parlem de la necessitat de la ràdio en les nostres vides, per tant, la importància d'usar-la com a eina divulgativa. Sí. Parlant de política, per exemple. Sí. Pero, en ese sentido es imprescindible para las instituciones, para las administraciones, para las empresas, para todo el mundo. No hay, iba a decir, a lo mejor es demasiado contundente, pero es incomparable la fuerza y la potencia que tiene la radio en ese sentido, para divulgar todo tipo de contenidos, para entretener, para divertirnos, para emocionarnos, para todo. I anem en la ràdio en primera instància, la de proximitat, la de les emissores municipals. Claro, que no deben ser, vosotros hacéis un trabajo desde la xarxa de emisoras municipals valencianes tremendo, porque no las podemos olvidar, porque esa radio de proximidad, de cercanía, es la que nos da los contenidos que a lo mejor otro tipo de emisoras no pueden llegar nunca. I de la mateixa manera que la política, la primera línia de política és la municipal, és la que el ciutadà té al costat i li diu a l'alcalde i al concejal pel camí, pel carrer: escolta, que al meu carrer no funciona la farola. La ràdio de proximitat també és el primer vehicle al que acudir. Claro, hace esa misma función, efectivamente.
En este sentit també ens acompanya la vicepresidenta segona del Consell, Susana Camarero. No ha dubtat a vindre, només l'hem telefonat. A més, ella també s'encarrega de les qüestions de polítiques socials. Com va això? Muy bien. Estem encantats que ens acompanyes i, a més, parlem de la importància de la divulgació dels nostres quefers, en aquest cas polítics, a través de la ràdio. Susana Camarero és de ràdio? Sí. ¿Es consumidora de radio? Sí, igual que decía el director general Paco, yo me levanto con la radio. Yo no enciendo la televisión, hay gente que se levanta y enciende la televisión. Yo mientras me arreglo, me preparo desayuno, yo tengo la radio puesta, pero lo soy porque lo he vivido también en mi casa, con lo cual es una tradición que se mantiene. Los que tenemos cierta edad, los que nacimos en el siglo pasado, como dice mi hijo, tú que eres del siglo pasado, estamos acostumbrados a manejarnos con la radio. Sap que, vicepresidenta, que ma mare dia, en el llit en som tres, ton pare, José María García i jo. Sí. Passaven tota la nit amb la ràdio i ja la tenien, de matí quan s'alçaven ja la tenien en marxa. Vinga, parlem de les línies generals i els reptes del seu àmbit de treball. Se basa en 4 potes, la seva conselleria, i jo la primera d'elles per la que li vaig a preguntar és la violència de gènere, perquè vam estar juntes el 25N. Eso es. I se va parlar de coses que a mi m'han impactat molt, com el compromís de pujar un 39,70% la inversió en aquest tipus de treball, o el de cuidar els centres dona 24 hores, les treballadores i els treballadors dels quals estaven ahí esperant tindre aquesta estabilitat. Jo vull saber com continua esta tasca, com va duent-se a terme. Pues hoy, unos cuantos meses después del 25 de noviembre, que es el Día Internacional, seguimos con el mismo compromiso y con unas políticas más avanzadas. Nosotros tuvimos claro desde el principio que la lucha contra la violencia que padecen las mujeres es una prioridad de este Consell, sin ningún tipo de duda, sin ningún tipo de sombras en esta política, y que queríamos avanzar sobre lo que ya se había desarrollado. Por eso pusimos en marcha la figura de un comisionado que lucha contra la violencia sobre la mujer, una figura que no existía con el gobierno anterior. Por eso, como bien dices, incrementamos en los presupuestos el 40% para la lucha contra la violencia, y por eso hemos licitado los centros 24 horas. Hace apenas unas semanas ya se terminó la apertura de las plicas de los centros, y ya tenemos licitado unos centros que llevan 5 años sin licitar. Unos centros que son vitales, que nacieron, tengo que recordar, en 1996, con lo cual tienen una larga trayectoria, una larga experiencia, y que permiten que cualquier víctima tenga esa proximidad de profesionales, ese apoyo, ese acompañamiento de las profesionales, porque son casi todas mujeres, para ayudarles a salir del círculo de la violencia. Y hemos hecho algo, o hemos intentado trabajar en una línea que creo que es la adecuada, que es sacar del debate partidista, sacar del debate político las cuestiones que tienen que ver con la violencia de género. Nosotros siempre gestionamos pensando que delante de nuestra política están las mujeres, las víctimas. Pensamos en ellas y en nada más cuando tomamos las decisiones, y lanzando un mensaje que ya lanzábamos en aquel día, el 25 de noviembre, de implicar a toda la sociedad. No tenemos que fijarnos solo en las víctimas, el foco no lo tenemos que poner en las víctimas, sino en el conjunto de la sociedad. Decíamos en la campaña institucional alrededor del 25 de noviembre, una campaña que dura y que perdura, ¿sí? A ti no te duele, implicando a la sociedad. Tenemos que ser todos, aportar nuestro granito de arena y ser conscientes que solo con la colaboración de todas y todos, de la sociedad en su conjunto, de las profesionales, de las instituciones, de las administraciones, de la administración local, y nos acompaña la presidenta de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias. Solo con la colaboración y la suma de todos seremos capaces de erradicar esta lacra social que nos hace tanto daño. Que ens preocupa tantíssim. Ahí una de les claus estava en l'educació, i per això, Paco, una eina per a fer a plegar aquestes campanyes, este treball, és precisament els mitjans de comunicació, és precisament la ràdio, perquè ens ocupa avui. Claro, los medios tienen una responsabilidad muy grande en eso, ¿no? Para cumplir toda una serie de patrones, de normas. La autorregulación es muy importante en ese sentido, pero bueno, yo creo que en la Comunidad Valenciana, los medios de la Comunidad Valenciana, las radios de la Comunidad Valenciana, de ámbito autonómico, provincial, local, municipal, yo creo que en ese sentido son, la verdad, son muy profesionales, sensibles y muy cumplidoras. Gràcies per acompanyar-nos en un dia tan important per a nosaltres. Gracias a vosotros, gracias a la Federación Valenciana
de municipios i províncies, a la xarxa d'emissores municipals valencianes i a Punt, també, per aquesta iniciativa. Gràcies, Paco. Seguim xerrant. Jo volia començar pel tema de la violència del gènere amb la vicepresidenta, perquè va ser l'última conversa que vam tindre en aquest sentit, però n'hi ha moltes de les polítiques que estan baix la seva responsabilitat que ens interessen. Jo vull preguntar-li ara per la inversió en infraestructures sociosanitàries, perquè això... Mira, l'alcaldessa de Requena, presidenta de la Federació, com diu, sí, això ens preocupa moltíssim a ciutadans de cada municipi y en ese sentido también hay unas líneas muy claras y muy marcadas. Sí, lo que nosotros estamos haciendo respecto a las infraestructuras es poner orden al desorden y hablar con claridad, con transparencia y con verdad a los ayuntamientos. El gobierno del Botánic había pintado y dejó pintado porque era más que un compromiso sobre el papel, pero no en la realidad, que era un plan Convivint, que comprometieron 500 y pico infraestructuras sin dotarlas presupuestariamente y con una ejecución del 13%. Nosotros nos hemos encontrado con que parte de esas infraestructuras pintadas en el papel, ese plan fantasma que le estamos, como le estamos llamando, era inviable ponerlo en marcha, y estamos hablando con todos y cada uno de los ayuntamientos implicados, porque en muchas ocasiones dependía del dinero de fondos europeos, que tiene una caducidad en el 2026, para decirles en qué momento estáis de la ejecución de las obras. Da tiempo para en el año 26 tener la obra, porque si no, no nos lo va a pagar Europa y yo no te lo voy a pagar a ti. Por lo tanto, vamos a poner orden en el desorden, vamos a hablar con los ayuntamientos para decir estas son las obras que se pueden hacer, y el resto de las obras que no estén dentro de este plan, vamos a hacerlo con la colaboración público-privada. ¿Cuál es nuestro objetivo y cuál es nuestra hoja de ruta? Prestar el servicio a los ciudadanos, un servicio de calidad, el que merecen los ciudadanos. Cada vez son más las demandas, cada vez son más las necesidades de todos los ciudadanos, en temas de residencias de mayores, en temas de, y veo algunos alcaldes en la plaza, en temas de centros de día, en temas de centros para menores, en centros para personas con discapacidad, y hay que darle salida a esto. Pero no todo lo podemos hacer solo con el peso y con el presupuesto de la Administración de la Generalitat, porque sería imposible. Por lo tanto, vamos a esa colaboración público-privada y vamos a prestar el servicio. Vamos a reducir listas de espera, vamos a prestar un servicio de calidad para que las personas que necesiten tener su residencia, tener su centro de día, tener su servicio, puedan de verdad tenerlo. Y con transparencia, y hablando de verdad con los ayuntamientos y organizando ese desorden que nos han dejado como herencia al gobierno anterior. Jo deia que des de les emissores municipals i des de la política municipal som com la primera instància que escoltem als ciutadans de primera mà, i també la conselleria en la que vostè treballa, jo diria que és de les que està més al cau de la cosa més sensible de la vida del ciutadà dia a dia, el que necessita accedir a la vivenda, el que necessita l'ajuda a la dependència. Jo no sé si aquesta responsabilitat pesa molt, és satisfactori també veure que se cobreixen aquestes necessitats socials, i quins reptes són els més importants que se planteja en el seu treball, a la seva ruta de viatge. Nosotros somos la Consellería de las Personas. De las personas. Y por lo tanto, todos los días nuestro objetivo prioritario es atender a las necesidades de las personas. Son muchas, porque es una consellería muy amplia, pero si nos miramos a quién vamos dirigidos, a quién va dirigida nuestra acción de gobierno, pues nos encontramos con personas mayores que cada vez tienen más esperanza de vida y por lo tanto cada vez necesitan más recursos de dependencia. Y que todos serán personas mayores. Todos queremos llegar a ser personas mayores, y no es lo mismo una persona con 70 años que requiere una determinada ayuda, con 80 que requiere otra, o con 90 o 100 que llegan muchas de las personas donde tiene una dependencia. Yo pienso llegar. Claro, pero tienes que llegar con bien y sobre todo con sí, el apoyo que necesites en cada una de las etapas de tu vida. Totalmente. Y para eso estamos las administraciones, para ayudar a que las personas lleguen con los recursos que necesitan en cada una de las etapas de su vida. Pero también hay mayor esperanza de vida en las personas con discapacidad, y por lo tanto tenemos que ayudarlas. Nos encontramos, y es una de las... Bueno, y también en la infancia, ¿no? Con lo cual se multiplican las necesidades de los ciudadanos, de las ciudadanas, y nosotros tenemos que dar salida.
prioridad. ¿Cuál es nuestra prioridad? Todas. Desde prestar el servicio y reducir las listas de espera a la dependencia, reducir esas listas de espera para acceder a un centro residencial de estas personas mayores que tienen esa dependencia, que requieren vivir en una residencia, pero también reducir las listas de espera a las personas con discapacidad que también lo requieren. Y nos encontramos, por ejemplo, con una modalidad que estamos explorando y es personas dependientes, personas con discapacidad que sus cuidadores ya son personas dependientes porque son mayores. Y vamos a intentar pues, conjugar en residencias esas dos necesidades, personas mayores que están como cuidadoras de personas con discapacidad, por ejemplo, que antes no se producían porque no vivían tanto tiempo ni unas ni las otras. Por lo tanto, las personas con discapacidad, pero también esas personas que se encuentran con necesidades de emergencia social o de emergencia habitacional. Hay muchas personas que trabajan y por el precio de la vivienda necesitan una ayuda. No están en exclusión, pero sí que están en vulnerabilidad y necesitan una ayuda de vivienda. Y hemos definido esta como la legislatura de la vivienda. Y por eso la vivienda está dentro de esta Consellería Social, porque siendo un derecho, hoy se está convirtiendo en un problema para muchas familias. Y queremos apostar por esa ayuda a viviendas económicas para que las familias puedan acceder y que dejen de ser vulnerables por culpa de la vivienda. Vamos a construir, es un compromiso del presidente Mazón, que va a ver la luz y que va a ser una realidad, 10.000 viviendas durante esta legislatura. Insisto, más allá de la emergencia, viviendas más económicas para que cualquier familia pueda tener esa vivienda. Pero también, y centrado en la vivienda, estamos trabajando con una mirada especial a los jóvenes. Hoy los jóvenes no se pueden emancipar por el precio de la vivienda. Es necesario que esos jóvenes tengan la posibilidad de emanciparse, de construir una familia y por lo tanto también luchamos contra el reto demográfico porque si no nos estamos encontrando con muchos problemas. Pero también luchamos, como decíamos antes, con las cuestiones de igualdad, que no solamente son erradicar la violencia de género, sino apostar por la conciliación y la corresponsabilidad, apostar por el talento femenino, apostar por la promoción de las mujeres. También trabajamos, como digo, por las personas más vulnerables, por esas personas que tienen una renta valenciana de inclusión. Estamos modificando la renta para que puedan trabajar y no perder su renta porque trabajen, porque hay que incluirlas en el sistema. Yo me reúno con los usuarios de la renta y les digo, si lo que queremos es que estéis poco tiempo con nosotros, si lo que queremos es ayudaros a que tengáis un trabajo y que no nos necesitéis. Ese es el objetivo, que aquellas personas que hoy son vulnerables dejen de serlo y aquellas personas que nos necesiten nos encuentren y que se quite y que se aparte la ideología, el sectarismo, como había la legislatura pasada, y que de verdad el centro de nuestras políticas está en las personas, no en la ideología. Si es que las personas de la Comunidad Valenciana nos necesitan, hay muchas personas que nos necesitan y estamos aquí para ayudarlas y atenderlas. I quan eres altament vulnerable, que necessites això, recolzament. Y no les importa ni quién se la dé ni cómo se lo dé, lo que le importa es que la prestación que requieren la tengan. I quin paper, què podem fer des dels mitjans de comunicació, des de les ràdios, d'àmbit municipalisme, d'àmbit comarcal, d'àmbit autonòmic, per donar recolzament, fer aplegar estas iniciativas? Sí. Antes hablabas con Paco, con el director general, de el papel que juegan en la divulgación. A mí me parece que hacéis un papel importante en la divulgación. Si hablamos de violencia de género, es cómo se cuentan las noticias. Dejemos el morbo y hablemos de cuando hay una víctima, de un mensaje positivo, hemos tenido una víctima, pero hay medios, hay herramientas, hay profesionales, hay posibilidad de salir. Demos mensajes de esperanza a las víctimas, hagamos una función, una labor divulgativa de qué cuestiones, qué temas, qué herramientas, insisto, qué se está desarrollando, qué políticas, qué gestión estamos desarrollando desde las distintas administraciones para ayudar a los ciudadanos más vulnerables, para ayudar a esas personas que nos necesitan. Y también tenéis una labor que quizás sea menos visible, que es la del acompañamiento. Hay un problema que padecen nuestros mayores, pero no solo nuestros mayores, y es la soledad no deseada, y vosotros cumplís ese papel de acompañamiento de las personas que están a lo mejor solos en casa y que necesitan sentirse acompañadas
acompañadas, sentirse que hay alguien a su lado, que están entretenidas, pero también que se le están lanzando mensajes atractivos para ellos. Esa función social también la podéis hacer desde la radio. Yo creo que y os lo hago como encargo casi, Gemma, también podíais utilizar más y ser conscientes cuando yo gestiono, miro a quién va dirigida mi gestión, vosotros también mirar que hay muchas personas que están en su casa y que les facilitáis su día a día, que les hacéis más fácil su día a día, que les hacéis más feliz, más alegre su día a día, y que los mensajes que le trasladáis, si son positivos, les permite vivir más cómodos, sentirse más a gusto, que si todo lo que escuchan son discusiones o mensajes incómodos para ellos. Por lo tanto, lancemos información, pero también saber que estáis acompañando a muchas personas a lo largo de sus horas en su día a día. I en qualsevol cas, és un treball de coordinació de distints àmbits, no? El que feu des del món de la política per a millorar la qualitat de vida dels ciutadans, el que nosaltres puguem transmetre i acompanyar. I ara em va si se pot dir, la vicepresidenta. L'hem pogut raptar un momentet, però suposa que l'agenda pleneta. Bueno, es que tenemos mucho trabajo por hacer. Tenemos demasiada gente que está esperando que hagamos, y yo creo que ya se ha visto en estos 7 meses de gobierno, que hagamos las cosas distintas en el fondo y en la forma y en el fondo. En el fondo porque tenemos una hoja de ruta clara, porque nuestros principales, a quienes vamos dirigidos y nuestros principales objetivos son las personas que más nos necesitan, pero también en la forma. Por lo que decía antes, porque aparcamos sectarismos, aparcamos divisiones, aparcamos debates estériles y dedicamos todo nuestro esfuerzo a atender las necesidades, a mejorar la calidad de vida de las personas más vulnerables. Y también porque escuchamos a todo el mundo. Antes hablábamos de cómo tenemos que escuchar, y tú decías a los ayuntamientos, a las administraciones, es imprescindible escuchar a esas personas que reciben, a los responsables de los ayuntamientos que reciben el día a día de las necesidades de estas personas más vulnerables. Son ellos, y en esa escucha activa a las administraciones locales, a la administración más próxima al ciudadano, nosotros como administración autonómica tenemos que escucharles y coordinarnos. Está multiplicándose en los últimos tiempos la coordinación tanto con la Federación como con las diputaciones en esa labor, porque si sumamos todos los esfuerzos que hacemos y no trabajamos como se trabajaba antes, por apartados, por departamentos, ni siquiera en la Generalitat, pero tampoco con las entidades locales, vamos a llegar más lejos, vamos a impactar más en las personas a las que atendemos. Por lo tanto, estamos multiplicando estas comisiones de coordinación. Ayer mismo pusimos en marcha una comisión que para mí es fundamental, que es la del reto demográfico, donde trabajamos distintos departamentos de la Generalitat, pero también la Federación Valenciana de Municipios y Provincias y las 3 diputaciones, porque nuestra función tiene que ser coordinada. Tenemos que pensar, y veía antes por aquí al alcalde de Ademuz, tenemos que pensar en aquellos municipios que están más necesitados porque están más apartados de las grandes decisiones, y tenemos que trabajar coordinadamente para que de verdad a los ciudadanos de Ademuz o de cualquier otro municipio de la Valencia o de la comunidad más despoblada, en las zonas más despobladas, les llegue nuestras políticas, nuestra gestión. Y pensando en ellos hemos hecho esta comisión, que no va a ser no es la primera y no va a ser la última, porque de verdad somos conscientes de que coordinadamente llegamos más lejos e impactamos más. Esto probablemente no se ha podido hacer en otros momentos donde las relaciones no eran las mismas, donde no había tanta sintonía entre los responsables políticos de las distintas administraciones, pero sí que lo vamos a hacer. Pero también escuchamos atentamente a las asociaciones, a los colectivos, en esa escucha activa, porque solo escuchando a los que están en el día a día con las personas, con las necesidades, podemos aprender. Creo que eso también es importante, no creer que tenemos toda la razón, que sabemos de todo y que sabemos, tenemos la respuesta a todo, sino aprender de los colectivos, aprender de las administraciones para mejorar nuestra acción de gobierno y, por lo tanto, ser más útiles a los que nos necesitan, a las y los ciudadanos valencianos y de esta comunidad que tanto nos necesitan. Objectiu, benestar social per a tots, que tinguem una qualitat de vida, que puguem viure de la millor forma Esa es la possible. clave, mejorar la calidad de vida de los y las ciudadanas valencianas. I si tenim les necessitats cobertes, a més ja després és posar-li bon humor, posar-li motivació a la vida, i això és preciós. Gràcies, Susana Camarero, vicepresidenta. Sempre ens diu que sí.
quan Sempre. la telefonem això és molt d'agrair per atendre els mitjans de comunicació sempre en professionalitat i en afecte i sobretot per treballar per aquest benestar social al que fèiem referència, que tots nosaltres, i vaig a dir-li, i per escoltar la ràdio. Sí, sí. Gràcies per vindre. Sin duda. Muchísimas gracias, Gemma. Muchísimas gracias a todos. I el que fem ara, perquè a més els he vist que estaven per ací, nosaltres som els màxims defensors de la proximitat i cal dir que la política municipal és la que ens afecta d'una manera més directa i la ràdio local també la que ens informa en primera instància. Doncs des de fa uns mesos estem d'enhorabona perquè a Guadassuar per fi tenen emissora de ràdio. Que com no podia ser d'una altra manera, forma part de la xarxa. Es tracta d'una ràdio que naix per a ser un servici a veïns i visitants. I a més he vist per ahí tant a Miguel Ángel com a Teresa. Bon dia, companys i companyes de la xarxa. Ai, sí, no, entreu. Des de Guadassuar Ràdio ens volem unir a aquesta celebració pel Dia Mundial de la Ràdio i per això estem ací. Després d'uns anys d'inactivitat en Guadassuar Ràdio, per fi podem dir que hem aconseguit posar en marxa esta emissora de nou i ens acompanya ací a l'estudi Vicent Estruc, alcalde de Guadassuar, que ens contarà un poc com ha sigut este procés de recuperació de l'emissora i quina és la importància que té Guadassuar Ràdio per al nostre poble. Hola, bon dia Teresa i bon dia a tots. La veritat és que per a nosaltres crec que és un repte tornar i sobretot estem molt il·lusionats per tornar a tindre Ràdio Guadassuar de setembre en marxa, comptar en la inestimable i fabulosa col·laboració de Teresa i Miguel Ángel. Crec que està sent fantàstic, crec que poquet a poquet anem implementant i creixent. Per al poble entenc que la comunicació dels nostres events, de les nostres circumstàncies, que puguem poquet a poquet portar a les persones a entrevistar-les i que ens conten les seves experiències, crec que serà fonamental i per a l'equip de govern, en aquest cas per al consistori, crec que és meravellós que funcioni. Com bé vos dia, durant els últims mesos hem pogut fer diferents programes en directe. Per exemple, farem alguns sobre les nostres festes patronals, exacte, l'arròs de Sant Vicent, sobre la repartició de la carn. Estem molt orgullosos d'aixòs programes, però també en la nostra programació podeu trobar programes musicals o, per exemple, estem ara posant en marxa un programa didàctic sobre idiomes per a que la gent pugui aprendre idiomes en Guadassuar Ràdio. I també estem intentant posar en marxa diferents continguts que vos anunciarem pròximament. És cert que hem començat fa pocs mesos, com bé ens comentaves, però gràcies a l'esforç de les persones que s'han volgut involucrar en la ràdio per a que vaig avant i també gràcies al suport de l'Ajuntament, avui ja podem dir que Guadassuar Ràdio ha vingut per a quedar-se i que la ràdio de Guadassuar té un gran futur per davant. Moltes gràcies. Gràcies. El RAI, el magazín d'actualitat sobre els municipis valencians, amb Gemma Juan. Clar que sí, llarga vida als nostres amics de Guadassuar Ràdio, que a més han tingut la gentilesa d'acompanyar-nos. I si hi ha una entitat que s'ha obert i compromès amb la ràdio, això és la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, d'una banda ha permès que el programa RAI existisca i seguisca emetent a diari, i d'altra dona suport a la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així que, com no podia ser d'una altra manera, avui està amb nosaltres Rocío Cortés, presidenta de la Federació. Hola. Buenos días. Hola, jefa. Hola. Per començar, va. Per començar vull saber què significa per a tu la ràdio, si l'escoltes, què et ve a la memòria quan penses en ràdio. Pues yo cuando pienso en radio, te va a parecer extraño, pero recuerdo una imagen con mi madre y mi abuela, porque en mi ciudad es lo poquito que había, ¿no?, para poder enterarte de las noticias. Entonces siempre nos reuníamos con mi abuela y mi madre salía muchas veces porque es poeta y hacía poesías, y entonces siempre la escuchaba a ella. Entonces es una imagen muy bonita. Y yo creo que es un símbolo muy bonito de la unión, ¿no?, que puede generar una radio en pequeños municipios, que donde no llegan, ¿no?, otros medios de comunicación, te hacen cercano, ¿no?, a tu vecino, a toda la gente que tienes alrededor y además te muestran las noticias que tienes de actualidad. Lo que a ti más te importa, ¿no?, a veces es que es solo tu ciudad y qué pasa en tu municipio. Allò que passa en el teu carrer, en els teus veïns o dos carrers més enllà. Per cert, venim d'un cap de setmana de la Fira de l'Embotit. Bueno, quin èxit de participació. Vam enviar el nostre enviat especial,
al nostre director que ha vingut carregat d'embotit per a tot l'equip. Sí, la verdad es que sí, contentísimos porque ha sido un éxito como otro año más, ya 29 ediciones, el año que viene es la 30, Vale. y la verdad es que muy contentos no solo porque la Feria de Muestras atrae a nuevos visitantes, sino que también hay muchísimos que repiten porque quieren venir a repetir, a vivir de nuevo la experiencia de degustar nuestra buena gastronomía y nuestros vinos y nuestros cavas, y por supuesto de visitar nuestras bodegas y nuestros monumentos. Y la verdad es que siempre es un éxito de participación, es el inicio, ¿no?, de la campaña de ferias de la Comunidad Valenciana, y también muy contentos porque tuvimos el honor de que Carlos Mazón viniera, el presidente, y la verdad es que fue un gran apoyo también en una semana complicada como era la de los agricultores, que aprovecho para mostrar nuestro gran apoyo, y también lo mostró Carlos, que también se lo agradecimos muchísimo. Si volia preguntar, perquè a més en Requena, i a més parlaves del vi, vull dir, ahir l'agricultura és clau, és fonamental. Claro, para nosotros es un sector clave para el desarrollo del municipio, y no solo del municipio, sino de la comarca, y además la agricultura, no hay que perder de vista que no solo que el agricultor vaya a cultivar, sino que además lo que está haciendo es cuidar nuestros campos, está cuidando todo nuestro desarrollo rural, y también hay que apostar por ellos, por eso mismo, por lo que ha dicho antes la presidenta. La reunión de ayer de la despoblación iba sobre esa línea, la línea de que tenemos que apoyar el desarrollo rural, que tenemos que apoyar nuestro interior de la Comunidad Valenciana, y también todo lo que sea apoyar a los municipios y a la creación de empleo, que es algo importantísimo, y la vivienda, por supuesto. Ay, sí, que relleu generacional. L'altre dia entrevistant un agricultor dia, porque los jóvenes quieren tecnología y con la tecnología no se llena la nevera. Ai, quanta raó tenim. Quanta raó Bueno, tenia, jo vull sí. recomanar a la gent que vaig a la fira de Requena. Jo he estat i m'ha quedat ador. Ai, s'ha d'anar a passar el cap de setmana, que és genial. Però parlem ara de l'aposta per la ràdio municipal i autonòmica que fa des de la institució la federació. Remarquem la importància d'esta eina d'informació, de formació, d'entreteniment, com deia la consellera, com a motor de comunicació de proximitat i de treball de municipalisme. A ver, la radio es esencial, y eso desde la Federación Valenciana de Municipios y Provincias se ha entendido desde el minuto uno. La radio es el medio que mejor llega a todos los municipios, ya sean grandes o pequeños. Hace un momento la presidenta decía, yo me levanto ya con la radio, pero igual que ella se levantan muchos valencianos y valencianas que están al pie, ¿no?, todos los días, y es la que desde los municipios es la primera que llega, es la que llega a todo tipo de noticias. Lo estábamos comentando hace un minuto, que las radios nacionales, ¿no?, llegan a otro tipo de noticias, pero el municipio es el que llega directamente al ciudadano, al igual que pueden ser, pues por supuesto, nuestros alcaldes y alcaldesas de todos los municipios, pero la noticia está ahí, y la responsabilidad de poder lanzarla, y lanzarla en unos términos de ética y de, al final, de acompañamiento, es esencial para todos. Y la verdad es que muy contenta que la Federación lo haya entendido y haya apostado desde el minuto uno por esta línea. Altaveu per als governs municipals, altaveu per als ciutadans i ciutadanes, que és molt important. Els veïns i els visitants poden ser protagonistes, i per descomptat les festes que viuen en cada localitat, que són motors, bueno, parlàvem de la Fira de l'Embotit, però són motors econòmics importants, i per aquesta raó la Federació crea Terra de Festes, que esta iniciativa té molta presència precisament en les emissores de la xarxa. Sí, es cierto que Terra de Festas es un programa que, para aquellos que no lo conozcan aún, aunque ya es muy conocido, lo que pretende es impulsar una de las cosas que nos hace únicos, ¿vale?, en la Comunidad Valenciana, y es la importantísima y variedad que tenemos de fiestas, tanto a nivel nacional, reconocidas a nivel nacional, internacional, local, y es algo muy nuestro. Yo siempre decíamos hace poco que estábamos en Fitur presentando a nuestra maravillosa Comunidad Valenciana, y una de las cosas que decíamos es que tenemos tantas maravillas que la Comunidad Valenciana no es para venir una vez, es para repetir. Y algo que yo decía era, digo, mira, te puedes encontrar playas en otros sitios que puedes decir que son mejores o peores, pero las fiestas, como las fiestas en la Comunidad Valenciana, es que hay que vivirlas y venir aquí a sentirlas. Y eso es algo tan importante que la Consellería ha entendido perfectamente, y que hay que impulsar, y a partir de este proyecto, junto con la radio y con todos los medios que podamos, ¿no?, impulsar todo lo que son las ferias y fiestas y nuestras costumbres. Y también lo que estamos haciendo es impulsar al valenciano, al orgullo valenciano, porque al final las tradiciones surgen no solo de las administraciones, sino del corazón de cada uno de los valencianos.
és una manera de cohesionar, sí, de territori i vida, com no. Fa no res escoltàvem els companys de Guadassuar Ràdio, que és una emissora que ha nascut breument, ens dona una il·lusió de port, i en aquest sentit sí que m'agradaria que animarem els municipis que encara no han fet aquest pas endavant a que valoren la possibilitat i la importància de tindre la seva pròpia emissora. Tener una propia emisora lo que te va a hacer es gestionar el altavoz de lo que es tu propio municipio. Un altavoz no solo para tus propios ciudadanos y ciudadanas, sino también para el resto de los visitantes que puedan venir. Y también pones el foco en lo importante, que es ayudar a esas personas. Y también tenemos cosas como el acompañamiento a la soledad, otro tipo de... De verdad, es que es una responsabilidad tan bonita la que tiene la radio de acceder a tanta gente. Podéis hacer tanta felicidad y tanta alegría a esas personas que creo que ningún municipio, no todos los municipios tendrían que tener esa radio para poder acercarse a esas personas y darles una voz. I en aquest sentit també és important destacar l'aposta per la innovació, pels diversos convenis que volen dur-se a terme, que volen desenvolupar-se per obtindre aquesta innovació tecnològica, les emissores municipals, camí de podcast, que és que el futur va per ahí. Com volem continuar donant suport als municipis en aquest sentit? A ver, lo bueno que tiene la Federación Valenciana de Municipios y Provincias en este momento es que la coordinación con tanto con las diputaciones como con la consellería son esenciales. Entonces, a la hora de impulsar la innovación, como tú bien dices, en estos momentos estamos trabajando con convenios ya con las diferentes consellerías para intentar impulsar la innovación no solo para nuevas personas, ¿no?, que quieran y tengan proyectos novedosos y empresas, sino también dentro de las propias administraciones. Incluso hay un objetivo claro de simplificar todos los procedimientos, que es algo que va un punto más allá. Lo que queremos no solo es que los recursos existan, sino que además sean eficientes y que lleguen a la gente de la mejor forma posible. Y creo que es algo que esto se está logrando desde el minuto uno en esta administración, y por lo que yo, como presidenta de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, estoy tremendamente agradecida tanto a las consellerías como a las diputaciones. Molta feina, però veig que ¿quién dijo miedo? Endavant, no? Com comentàvem l'altre dia als companys de la ràdio, allò que se puga fer treballant i treballant, per nosaltres no quedarà. Exacto. Des de la federació, des de les conselleries i esperem que també des de les ràdios. Moltes gràcies, Rocío Cortés. Muchísimas gracias a vosotros y ánimo. On vas ara? On vas ara? Tú també tens l'agenda pleneta. Pues ahora mismo, dentro de nada, también de vuelta a Requena. Vinga, vinga. Pero bien. Contenta, Home, contenta, muy pues contenta. de vuelta al paraíso, ¿no? Pues sí, sí. Para mí sí. Yo, como digo yo tengo mi mar, lo que pasa que mi mar es de viñas. Ai, quina expressió més xula, sí senyor. Moltes gràcies a les dos per acompanyar-nos, sou persones molt ocupades i per fer costat a les emissores municipals i a la federació. Gràcies. Doncs seguim escoltant companys i amics. Avui també ens acompanyen emissores veteranes. Parlàvem adés amb Guadassuar, que era una nova, doncs ara una veterana en la informació i l'entreteniment de proximitat. Emissores que són centres imprescindibles en la vida social dels pobles i les comarques en les que estan. Una d'elles és Aldaia Ràdio. El 27 d'agost de 1920 sonava així, en espanyol, la primera emissió radiofònica del món a Argentina. I atenció, perquè el 14 de novembre de 1924 una dona era la primera veu retransmesa per ràdio en Espanya. EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona, la estación radiodifusora. Ante nuestro micrófono, el excelentísimo señor Barón de Viver. Sembla d'altre món, però sí, ara fa exactament 100 anys d'esta realitat. Des d'aquella emissió són innumerables els moments que ens ha fet viure la ràdio, creadora de somnis. Testimoni d'històries. Informadora de realitats. Mobilitzadora. Culturitzadora. És realment impressionant l'evolució del mitjà de comunicació. Per a nosaltres, el més màgic i al que li devem tant, la ràdio. 100 anys després, arribem al dia d'avui. La ràdio de proximitat ha aconseguit ser aliada i en el cas d'Aldaia, gran font de participació ciutadana. Som l'equip d'Aldaia Ràdio i representem a moltes persones i equips de treball. En la 89.4 sumem més d'un centenar de col·laboradores i col·laboradors amb una graella formada per 45 programes i, molt important, amb una programació pròpia molt activa i de carrer. Som Aldaia Ràdio, oberta i vertebradora, sempre adaptada a les noves tecnologies. Però, important,
sense perdre l'essència de ràdio, en mayúscules, on principalment s'escoltem. En definitiva, Aldaia és un poble de ràdio i de xarxa. Així que, companyes i companys de la xarxa d'emissores municipals, oients i oyentes, enhorabona i felicitats a totes les enamorades i enamorats de la ràdio. Llarga vida a la ràdio. I visca la ràdio de proximitat. Estàs escoltant el RAI amb Gemma Juan. Doncs si visca la ràdio de proximitat, salutacions als companys d'Aldaia, als que adorem. Doncs seguim rebent convidats en esta taula i en este programa especial del Dia de la Ràdio des de la plaça Manises de València. Rebem el portaveu i regidor de Relacions Institucionals de l'Ajuntament de València, Juan Carlos Caballero. Com va això? Molt bon dia, molt bé. La primera pregunta és obligada i és molt difícil. No, la primera pregunta és obligada i és Juan Carlos un home de ràdio, d'escoltar ràdio? Quins records li venen a la memòria quan pensa en ràdio? Sí, senyora, jo sóc un usuari de la ràdio, sent la ràdio per a despertar-me. M'acompanya a la dutxa també en aquests moments íntims per a poder informar-se també de tota la informació i de tot el que ha passat al voltant de la política i de tota l'actualitat, per a començar ja el dia informat i ben informat. I també m'acompanya quan tens passejos per la ciutat. A mi m'agrada molt disfrutar d'esta ciutat. És una ciutat plana, és una ciutat que es pots passejar i jo sempre vaig en els cascos per poder sentir l'actualitat del dia a dia. I l'entreteniment, suposa, perquè eres un home jove, o sigui que has sigut de los... Bueno, jo que sóc vella he sigut de los 40 principals, però de la meva època, vull dir, de música, de ràdio musical també. Total. A mi m'encanta la música, m'encanta sentir-la i la veritat és que la ràdio és un mitjà de comunicació que a mi m'agrada moltíssim, que n'hi ha que potenciar, que no se pot perdre i que jo crec que tot el contrari, que cada vegada està més amunt. Això és interessant, perquè tu saps la de crisi que ha passat, la ràdio s'acaba, que ve la tele, la ràdio s'acaba, el cine, la ràdio s'acaba, i la ràdio continua, troba el seu camí, no? La ràdio continua i sobretot perquè tenen a molts professionals darrere fent ràdio. Això és el que diferencia també als nous mitjans de comunicació, si se pot dir així, les xarxes socials. Ara qualsevol es fica darrere d'un micròfono i fa de telepredicador i pot parlar de moltíssimes coses, però el que és la ràdio de proximitat, el que tots entenem la ràdio des de moltíssims anys d'història i el que queda és la professionalitat de la gent que està darrere, que tant en la part d'informació com la part d'entreteniment, com la música que se sent a la ràdio, és algo que mai va poder desaparèixer perquè la gent vol això, vol aquesta professionalitat, aquesta cercania també i la professionalitat de tots els que treballeu ahí. Va, que vaig a treure la periodista per preguntar per l'incendi. Ja el tenim controlat, el del Saler? Està estabilitzat. És que este vent és preocupant, clar. Este vent és molt preocupant. El que passa és que ahir feia també un vent molt paregut quan s'originava l'incendi al voltant de les 12:30 de la vesprà. I, clar, en seguida les flames se van agafar i va ser preocupant i vam viure moments complicats. I l'important de tot això és que des del començament de l'incendi, des que vam rebre la notificació, l'alarma, van treballar tots l'equip de bomberos, que és una meravella, de forma coordinada també en els de la Generalitat i en el del Consorci. Van treballar també de valent en la Guàrdia Civil i en la policia i vam lograr, sabent que tenien unes condicions meteorològiques adverses, però van treballar, van ficar tots els mitjans a disposició i van poder estabilitzar l'incendi. Després ja per la vesprà això sempre ocorreix, que no se pot donar per controlat fins que no passen hores i hores refrescant el terreny perquè s'aviva, per assegurar. Se veuen xicotets fums, xicotets focos i n'hi ha que atajar-los perquè si no se pot encara reproduir l'incendi. Ara mateixa segueixen treballant els bombers i fan descàrregues també en mitjans aeris per a refrescar la zona i que este vent no puga reavivar aquest foc i poder també donar una solució també als veïns, que han tingut que desallotjar 5 torres dels veïnats, de la gent que viu allà al Saler per els riscos.
i ara mateixa, bueno, hasta que no passe, diguem, les hores centrals dels dies, no? I no amaine este vent i este calor, també, que no és propi tampoc de febrer. D'esta època de l'any, és de veres. Pues, bueno, intentarem que quan tornen els veïns ho facin en les condicions de seguretat que mereixen. La seguretat. Doncs de la feina a la festa, que és un boig, però de dir-te que la vida és un poc així. I Andernas, perquè pregunte això, és que se n'anem diumenge que ve de mascletà a Madrid, o sigui, a conquerir Madrid. A conquerir Madrid. Amb una mascleta. Totalment. Els valencians anem a conquerir Madrid. Anem a ficar lo millor de nosaltres per a fer festa, per a fer promoció de la festa i per a que esta festa, que és la pólvora, que és la mascletà, que és un dels elements més importants de les falles, pues tinga la seva repercussió a la capital d'Espanya. Sí, perquè se senta des de Madrid i per a tota Espanya, per a convidar a tots els valencians, els madrilenys i els espanyols a que vinguen a conèixer esta festa i pues, la millor manera és exportar la nostra cultura, la nostra tradició i la nostra essència, que són la pólvora i la mascletà. Es fa gràcia pensar, com ho viuran allí? Si quan hem tirat alguna mena de boda a Madrid i hem tirat una xicoteta, mascleta, i s'ha muntat una, imagina't. Pues estarem pendents d'aquesta festa de diumenge que ve. Però així som expertos. Tirem mascletades des de fa moltíssims anys, no? I això forma part de la nostra manera de ser. Forma part de la nostra manera de ser. No s'entén un valencià sense una traca, no? Uno se casa i tira una traca, uno fa una comunió i tira una traca. I quan estem parlant de les festes, de les falles, que és patrimoni material de la humanitat, que un dels pilars fonamentals de la festa és la pirotècnia, la pólvora, que maneja moltíssima ocupació en el nostre territori i en la resta d'Espanya i que genera molts milions d'euros en tota Espanya, bueno, pues que n'hi ha que recolzar-la i ficar en valor, no? I això, qui dubte, qui vulgui fer una qüestió política, el portar la mascleta a Madrid, jo crec que s'equivoca, perquè estan anant en contra de la nostra essència, de les nostres tradicions i de la nostra forma de ser valencians, que és viure la pólvora i fer la pólvora utilitzada per a agradar a la gent, per a fer festa, no? No com s'està utilitzant, lamentablement, la pólvora en altres territoris que no desitgem mai. Parlem ara estem en un dia de la ràdio, estem parlant de mitjans de comunicació, estem parlant de la comunicació des de l'Ajuntament de València. Quins canals, quines vies de comunicació s'utilitzen per a fer aplegar el missatge, les notícies, les dades i la importància d'aquest paper dels mitjans de comunicació o de la comunicació amb el ciutadà? Bueno, i jo, a més de ser el portaveu i el regidor de Relacions Institucionals, soc també el qui porta el servei de comunicació de l'Ajuntament. I per a nosaltres la ràdio és fonamental. Per què? Perquè ens permetís tindre aquest contacte directe en el veí, en el ciutadà, en les persones. Una qüestió com, per exemple, la informació que s'estem donant en l'incendi d'ahir, és fonamental que la gent s'entere, no? I la ràdio és un vehícul important per a traslladar aquesta informació, no? Al voltant de la ràdio estem ajudant a molta gent, no? Estem acompanyant també a la gent, estem donant informació des de les administracions i ens estan reportant també allò que està passant, perquè sempre n'hi ha una persona, un professional, que està a peu de la notícia preguntant-nos als responsables polítics, però també sentint la veu del ciutadà, no? I també això ens retroalimenta i podem sentir-ho també l'opinió de la gent. Entonces, és que és molt gratificant, ens ajuda moltíssim. I en aquest sentit sí que m'agradaria que des d'un ajuntament gran, com és el de la ciutat de València, se parlara o se fera una crida als municipis més menudets que s'animen a utilitzar aquest vehicle, el vehicle de les ràdios municipals. Molts d'ells ja el tenen, però ahir cara que de tela per tallar. Absolutament. Mira, el que ens permetís la ràdio, com hem dit, és donar aquesta informació, però també té una sensibilitat social, especialment, per exemple, per a la gent, per exemple, que viu a soles. La ràdio és un vehícul d'acompanyament a aquestes persones que estan soles en casa i que senten la ràdio per a informar-se, per a entretendre's i per a passar també el dia a dia, no? I això també s'ha de ficar en valor. És, per una part, la professionalitat, però per altra part també té una llavor social, a banda d'informar, que és acompanyar a la gent. I això me pareix molt bonico i des de l'Ajuntament ho fem i animem els ajuntaments més xocotets a que aposten per la ràdio, per aquesta informació de proximitat, d'allò que passa al voltant del municipi. I com és un portaveu jove,
als joves, els joves vaig a preguntar, per a plegar a d'ells, que són del podcast, que són del TikTok, que són de l'Instagram, però també està bé que estiguen de la ràdio. Claro. Bueno, jo crec que, a més, aprofitem el podcast. Jo també sent podcast. Claro, soc usuari, però soc usuari de podcast per a sentir la ràdio, aquell programa o aquella informació que no ha pogut sentir en directe, no? Que també aquests nous mitjans de comunicació mos permetixen també sentir aquesta ràdio de qualitat en el temps que tu vulguis. I això també és un avanç i tots tenim que adaptar-se, no? I els joves especialment. Jo crec que molta gent sent la ràdio a través també dels mitjans de comunicació, que després es comparteixen en les xarxes socials o que segueixen els podcasts. I quins podcasts seguixes tu? Bueno, jo sobretot és d'informació, d'actualitat. D'actualitat, notícies... Exacte. I de l'esport, no? Uno que és... També, però jo soc més de... Jo me dedico més sobretot per la meva part. Per la feina, no? La meva feina és estar perfectament informat perquè mai saps quan te poden ficar un micro de ràdio davant i te pregunten de les coses més insospitades que te pugues creure, no? Entonces, sempre... I què se fa? Jo és interessant saber-ho, perquè has d'estar preparat per a qualsevol pregunta en qualsevol moment. Has d'estar preparat per a tot. Bueno, pues lo que se fa és intentar donar la versió que tu tens, la informació. La naturalitat i la veritat és important també. Molt important. Allò que es prepara, allò que està molt artificial, la gent ho nota, o sigui, vull dir, no podem enganyar a la gent. Uno té aquesta naturalitat i s'enfronta a aquestes preguntes i contesta així, o si vas preparat no transmitís igual i la gent des de casa això ho sent. I per això jo me prepare, intente estar actualitzat, sentir molt la ràdio per poder saber què és el que està passant en cada moment i després en tota la informació que tenim de l'Ajuntament ajustar-se a la realitat i donar informació. Perquè després el dia a dia del treball és frenètic en l'Ajuntament, un ajuntament tan gran. És molt frenètic la política municipal i això sí que vull ficar-ho en valor. Sigues d'un ajuntament gran com el de València o uns altres ajuntaments que tinguin menys poblacions. La llavor... El despatx se porta damunt, me diuen els alcaldes quan els entrevistes, o regidors. Quan anem pel carrer, la gent igual te fa la consulta, la pregunta, el tal... I igual té de lo que siga. Vull dir, el veí a tu te veu com a servidor públic, i som servidors públics, i te pregunten de qualsevol cosa. Te pregunten que si com va l'amnistia en Madrid i dius, home, jo no tinc competències en amnistiar a ningú, no? O te pregunten de lo que passa en la Generalitat, te pregunten de tot, perquè l'Ajuntament és l'administració més propera al ciutadà i com a gent propera, nosaltres tenim que donar resposta. Jo intenté atendre a tot el món, donar-li una resposta. Si no me compet a mi, traslladar-ho a un company o a una administració diferent per a que li donin una solució, però el veí veu els regidors com a aquesta persona de confiança, com a administració més propera, per a donar-li una solució. I això és molt bonico, això és molta dedicació, perquè li lleves temps a la teua família, al teu treball, a la teua vida personal, a prendre una cervesa en els amics. Per què? Perquè està servint a la gent i uno és regidor i representant públic les 24 hores al dia, els 7 dies de la setmana. Cosa que pot traslladar-se també a les emissores municipals. També som... Això, estar de guàrdia, però és molt satisfactori, també sacrificat i és satisfactori. Moltes gràcies, Juan Carlos Caballero, per acostar-te als micròfons del Rall en el Dia de la Ràdio. Ha sigut un plaer i moltes felicitats i per molts anys. Per molts anys de ràdio, veritat que sí. Estem a punt de plegar a l'hora en punt, o sigui que anem a les notícies i l'actualitat i després continuem. Segona hora del Rall des de la plaça de Manises en el Dia de la Ràdio. Sols vol jugar i no tremola amb
plora, i plora, i somriu, i plora, i plora, i plora, i somriu, i plora. Té un vestit nou i es veu tan guapa a l'espill. És tan bonica que no és conscient quan somriu. Compara els rellotges al mateix temps que riu. Compara els rellotges al mateix temps que riu. Compara els rellotges. No és conscient quan somriu. Compara els rellotges. No és conscient quan somriu. Compara els rellotges. Al mateix temps que riu. Compara els rellotges. Al mateix temps que riu. Compara els rellotges. Al mateix temps que riu. Compara els rellotges. Al mateix temps.
Rall. De poble a poble, fem xarxa. Benvinguts a la segona hora del Rall especial des de la plaça Manises de València en este dia de la ràdio. Hem escoltat atentament l'actualitat en un dia que ja sabem que per a nosaltres és una fita molt important. En esta segona hora seguim rebent representants institucionals de les emissores municipals. Que els presenté de seguida als nostres companys. Però primer vull saludar a Modesto Martínez, vicesecretari de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Com va això, Modesto? Molt bé, de categoria. Has vist quin festorrón per al dia de la ràdio? Això és una meravella. Eres el responsable de parlar del suport de la Federació de la xarxa i de la importància de tindre estos vehicles de comunicació que són les emissores municipals. Home, pues jo crec que la llavor que se fa des de les emissores municipals està clara i és una llavor diària, propera i del realisme del municipalisme, no? Crec que no n'hi ha res més municipalista que una ràdio que parle dels problemes reals que tenen tots els veïns del municipi. Vamos, la federació en aquest sentit, pues, tot el recolzament que puga donar a les ràdios que fan el dia a dia dels pobles. És immediata, és menys complicada tècnicament, per exemple, una televisió. Vull dir, té molts punts a favor per a que cada municipi... Més romàntica. Més romàntica. Home, és que és este component màgic, que ara amb les noves tecnologies, el component màgic, mira que te diré una cosa, que és que no se veuen a les persones. I tot això fa que tinga un suport molt important, una presència molt important en les nostres vides, i ha de tindre-la en els nostres pobles. Home, afirme que qualsevol ràdio local, faça la programació que faça, fa una programació que és directa al sentiment dels veïns, perquè és el que representa realment l'essència, com parlàvem antes, del poble. La importància, doncs jo crec que tots coneguem la importància d'estar comunicats i de conèixer el que passa en el teu poble, i moltes voltes també serveix d'altaveu de moltes coses que passen en el teu poble que igual te costa més de saber, no? De conèixer, perquè quantes voltes en les ràdios se parla de personatges o personalitats que n'hi ha en el municipi, se fica en valor aquestes particularitats que tenen tots els municipis. Jo crec que la missió i la visió que tenen les ràdios, en aquest cas les emissores municipals, està clara que és la de donar un servici públic i un servici de qualitat, evidentment. Persones, personalitats, personatges, festes, actes, activitats, esdeveniments. Això és el que podem escoltar, per exemple, pel que fa a Canals Ràdio, amb Maite Arnau o la Maite. Hola, bon dia i bona vesprada a tots. Escolta, com és un dia com esto? És un dia festiu, un dia de la ràdio, a Canals Ràdio. Pues la veritat és que en Canal Ràdio tinguem molta sort perquè tinguem molts programes, tinguem molts col·laboradors, més d'una vintena de programes propis, per tant tinguem programes de misteri, tinguem programes de viatges, tinguem de cultura, també d'associacions del poble. De gastronomia. De gastronomia no en tinguem. Veus? Ja t'ho porto jo la idea. Jo no sé per què aquest tema jo tinc certa debilitat, no? Però hi ha moltes i molt variades. Bueno, la gastronomia segur que entra, Sí, junt d'altres temàtiques. Estem veient a veure també de quina forma, també el club de lectura, també tinguem de tot. Jo crec que és una de les programacions molt variades, amb la gent que de manera desinteressada participa, li posa moltes ganes, molta passió, i la veritat que és d'agrair. Mira, ha dit la paraula passió, que jo crec que és una clau per a tots els que fem ràdio, i ve a Tortosa, de Algira Ràdio, i me diu sí. Sense passió no la podríem fer. No, i la veritat, fer ràdio té aquest element màgic i aquesta passió que és difícil connectar amb altres mitjans, perquè és sols a través... És per aquesta màgia, la que dèiem també, no? Sí, és sols la veu, l'instrument que posem al cervell, tant per a informar com per a divertir, com per a fer moltíssimes coses. Vaig a dir-te una cosa, jo vaig començar en Ràdio Vila-real, perquè ara parlarem també de pedrera de professionals, que són les ràdios municipals. I jo lligava per la ràdio. Després, com me veien a natural, pel que siga, la cosa jo no anava avant. Però la ràdio ni sa màgia que te digues, hola, i dius, xica, va parlar una miqueta de la vostra programació. Tu sí que tens gastronomia? Sí, tenim un programa, no és gastronomia, però un poquet de vins, espirituosos, parlem de menjar, de vi, la nostra companya Mari Carmen Cano. Al Cira Ràdio tenim una programació estable de més de 14 hores de producció pròpia. Tenim un gran programa matinal, un programa magazine on cap
de tot i de tot hi ha. El magazín és, igual que la ràdio és una gran pedrera de professionals, el magazín és per aprendre, és la base d'un professional que es dediqui a la comunicació. Pues ahí tenim a la nostra companya Mari Carmen Cano, que ella és la conductora del magazín, però és que al llarg del magazín passa moltíssima gent, moltíssims espais. Sí que voldria destacar la participació que tenim dels instituts, perquè la ràdio és important també que la tinguem. Per a la gent més major, la visió romàntica que parlàvem abans, de la gent que ens alcem, vivim la ràdio del transistor encara, però també acostar-la a la gent jove, i són protagonistes en diversos programes. A banda de, ja ho sabeu... Quan són falles, aneu de cap, com si te vera per un foradet. Tenim la part festiva de les associacions que passen totes per l'emissora, tots els programes que fem. A banda també tenim programes de música i programes molt especialitzats que s'escolten ara a través d'internet en molts llocs d'Espanya i diria del món, no? Del món. Que són programes molt especials com Negres i Blanques, que és un programa d'escacs, dedicat a escacs. El programa que fa el meu company Ximo Noguera, Fluïm, que és d'una música molt especial i especialitzada. Dic-lo d'especial perquè jo no l'entenc, però n'hi ha. Però i el que aprenem? I el que aprenem. I el que aprenem, això és important. I també a nivell informatiu, la importància que té la ràdio, en aquest cas en Alzira, és fonamental en temes d'emergències. Ja sabeu, perquè els conegueu. Ok, és de veres que sí. I és de veres que és la primera instància. Quan alguna cosa d'aixes passa, jo també ho he viscut, a vegades parlàvem d'un incendi, perquè quan un incendi o qualsevol cosa, nosaltres som els primers en a plegar i la gent està esperant l'ajuda d'aquestes emergències, l'ajuda que podem oferir des de les emissores. Julio Gómez, de Ràdio L'Ampicacent, 25 anys, ho dic bé? La ràdio sí. I tu, jo estaré més o manco, pels 25, sí. Tu ja havies nascut quan va néixer la ràdio? Sí. No. 25 anys, un any especial i damunt celebrant avui el Dia Mundial de la Ràdio, win-win, no?, que se sol dir. Parlem una miqueta del vostre model de ràdio. Bé, el nostre model sorgit sempre per l'aposta del servei públic, que al remat ens agrada dir aquesta frase, però que el verdader protagonista és el veïnat, no? Jo crec que la ràdio local, la ràdio municipal, té aquest segell on millor que mai, un protagonista que pot semblar anònim en altra plataforma o en altre context, precisament en la ràdio municipal, és protagonista. Un forner, una botiguera, un atleta que acaba de superar-se, una marca que tal vegada a altres ulls o altres mitjans pot semblar invisible, però que per a nosaltres sí que ho és. Jo crec que és el segell que la ràdio s'escolta i que el veí és el verdader protagonista. I vull que parleu de la salut de la ràdio local, de les emissores municipals. També fer una crida als municipis que no tenen o que no han donat aquest pas, ja ho hem parlat abans també amb Modesto, que siguin coneixedors amb la vostra experiència de la importància de tindre aquest vehicle. Mira, enguany Canal Ràdio complís 30 anys, que això se m'havia oblidat comentar-ho abans, ara que estàvem dient-ho, i per suposar que esteu tots i totes convidades a vindre, anem a fer una festeta en el mes de maig, que va ser quan es va obrir, que jo crec que això... Jo vaig. Jo crec que això després ho explicarà millor la regidora de comunicació, Edu Badal, que ell va ser el que va obrir l'emissora local de Canal Ràdio, i des de que porto un any allí, vos dic que ve gent a dir, tinc una proposta d'un programa, m'agradaria col·laborar, com ho puc fer? I la veritat que jo veig que la gent de la meva edat, així més joveneta i això, que té ganes de participar en la ràdio i són propostes molt xules i molt interessants i estem donant-los també la seva veu. Això m'agradaria ara que comentarem, la importància de que la gent té ganes de participar, i jo diria que és pedrera de professionals que en molts casos després volen. Però que te formes en l'ofici. Sens dubte que les ràdios han sigut pedrera i... Perdona, periodísticament, de guió, d'entreteniment, en molts àmbits. En molts àmbits. Especialment per temes específics. I fins i tot avui mateix, per exemple, a mi m'acompanya un estudiant de grau de so que precisament també s'acaba esta setmana les seues pràctiques, que també s'ha format en la ràdio, com desenes i desenes de persones. També és un bon dia avui per a reivindicar la dignificació de la nostra professió, és a dir, hi ha excel·lentíssims
professionals que lideren els mitjans de comunicació o que fins i tot els ha servit de llançadera per a treballar en altres mitjans, no? I la qualitat és la mateixa, digues. Que nosaltres, bé, la pedrera de gent que ha passat per allí, jo no la podria contar, de tantíssima gent, que per cert, ara que estava escoltant, nosaltres en tenim 29, som un any més entre 25 i 30. Si és que esteu tots per collir. Esteu tots bons per collir, en l'edat ideal. Que també ho celebrarem. Ho volia dir perquè, clar, totes les ràdios, tant 25 anys, 30 anys, 29, hem sigut cantera de moltíssima gent, com tu bé dies, i moltíssima gent que pot ser, si no haver tingut aquesta ràdio pròxima, no haver pogut començar d'aquesta manera a complir el seu somni. A treballar en l'àmbit de la comunicació. I això és molt, jo crec que és moltíssim important. I que... Vaig a dir-te una cosa que parlava allí des Julio dels tècnics. Un tècnic ha passat per una emissora municipal, te fa el que vulguis. Clar. Està preparat per la vida dura. Estem acostumats a treballar en tot. De la ràdio. És el MacGyver de la ràdio. Sí, al final, claro, evidentment. Això, però bueno. això jo crec que ho hem viscut tots així presents, no? Diuen que no hi ha millor escola per la política que un ajuntament, no? Pues així passa un poquet igual. Que és el dia a dia i és el tècnic que val per tot, que igual fica una cunya, que te fa el programa en directe, que el que dic jo, el MacGyver de la ràdio. Jo recordo, quan vaig començar a dir Vila-real, jo vaig tirar un cafenyet damunt d'una... Bueno, jo feia ràdio quan els discos anaven en platina de discos de vinil i per a muntar una notícia havies de tallar-la i pegar-la. Que vosaltres sou molt joves i no sabeu això el que és. Mira, Canals, i és jove, no ho sap. Però això de veres que ha existit. Julio, tu ho has llegit en algun llibre, això? No, i l'he vist. I tallar les cintes... Ara és una meravella. Fet tu sí. Julio no tira el cafè. Imagineu-vos els tècnics, van tindre una paciència, perquè la regla número 1, no poses mai l'aigua ni el cafè al costat d'un aparell. Mira, tots els tècnics em diuen que sí. Doncs jo ho vaig fer. Ahir vaig a aprendre la lliçó. Bueno, no passa res. Jo també he tallat i he fet animalades, però bé, al final encara estem així. Encara no ens han tirat, vaig a... No s'han posat en És bon senyal. És bon senyal. Segurament, Gemma, la taula de mescles continuarà funcionant gràcies a que un tècnic tindria la paciència de poder arreglar-la, de Ràdio Vila-real. Clar, efectivament, bon apuntat. Un homenatge a aquest tècnic que se va guanyar el cel. Parleu-me dels reptes de futur, de com veieu les vostres emissores, la necessitat, el funcionament dels problemes també o de les inquietuds que tingueu. Este és el moment, Modesto, apunta que m'ho has de solucionar. Que comença la més vella, que és Guadassuar, sí. No, Canals. Canals, perdó. No, la més vella és el Gira, 30, no? No, 29. 29, 30, calleu. ¿Quién da más? És que estic en una subhasta. Estem en una subhasta. Canals. Més que res, seria més un poc... Jo crec el que veig és la falta de personal, a millor que, per exemple, en Canal Ràdio ara mateix siguem 2 persones i clar, jo puc vindre perquè el meu company ha pogut estar en la ràdio, o sigui que jo crec que és un poc més la falta de personal. Sempre hi ha gent de pràctiques de la universitat que sempre ens ajuden i tal. Però van i venen. Perquè també hem sigut personal d'ajuda. Sí, i jo crec que seria començar ja per ahí, tindre un equipet mínim de 4 persones, jo crec que ja tira. Modesto, ho has de dir als ajuntaments, una o dos, no, 4 millor. Farem força, no? Farem força, ajudarem a les peticions. Ja li dia jo a l'alcalde de Canals que apuntara, jo, claro, la primera Canals, jo ja he dit a Nacho, apunta. Home, evidentment, el tema del personal, com en tots els aspectes, crec que és important, però sobretot el repte, i un repte de futur per a tots, és el suport que se pot donar des d'institucions superiors a les ràdios municipals, com se fa des de la federació, donar un suport i un recolzament a totes les accions que se facin i res, anirem als vostres aniversaris, no? Home! 29 el que fa falta. Parleu-me dels reptes també. Sí, reforçar el que estem comentant. Evidentment que aquesta carència de professionals s'ha de solucionar, s'ha de continuar dignificant també
el periodisme local, no és un periodisme qualsevol, és el periodisme, que vaig a dir jo, més necessari que té el veí. És el periodisme en primera instància, com és jutjatge de primera instància, totalment. però en periodisme. I sobretot que aquesta eina que iniciarem alguns, ja que parlàveu abans i heu emprat la paraula romàntics, fa molts anys sobre teixir sinèrgies i que el Remat, la Federació, ha tingut a bé recollir aquestes voluntats de les ràdios municipals, que continue i que, per supost, que s'amplifique. Jo parlaria de la continuïtat i sí que m'agradaria fer una pulleta. Sembla que de vegades les ràdios municipals sempre hem d'estar convencent als polítics, a la gent que treballa als ajuntaments, de que som necessaris. I, de fet, jo crec que ho hem fet bé, perquè tenim esta xarxa, la Federació de Municipis creu amb esta xarxa i per això estem així. Aleshores, això ha de continuar endavant. Però sí que m'agradaria que creguera tot el món que la ràdio no és sols un servei públic perquè informa, perquè entreté. En aquesta època que se parla tant de salut mental, hi ha moltíssima gent que si no tinguera la ràdio no escoltaria altra veu en tot el dia, perquè no és el mateix la veu d'una televisió o d'algú que els parla en la ràdio, però la ràdio municipal, a més, és el que dia abans, Julio, que després te trobes i sabeu comprant al forn. I és que te parla de persones que coneixes, de llocs que coneixes, d'actes i d'activitats i d'entorns que coneixes. I perdoneu, i per finalitzar, que la pròpia gent de la societat civil o el veïnat del poble és col·laborador del propi mitjà de comunicació. No m'atreveria a dir que servim com a teràpia, però quasi, perquè hi ha gent que està esperant el seu programa setmanal per vindre a la ràdio i enregistrar-lo. Vull dir, i això tenim aquesta funció també, aquesta funció social, que crec que també s'ha de posar en valor en un dia com avui. Que es pot vehicular, Modesto, a través de la xarxa. La federació en aquesta idea treballa, també. Evidentment que la federació, la idea és tindre una amplitud de mires i de tindre un aparato, valga l'expressió, que servisca per a donar, com he dit antes, difusió i donar suport al treball que se realitza de les ràdios municipals. I sobretot per una qüestió, perquè tenim clar i creguem que en l'ADN del municipalisme estan les tres coses que han comentat els convidats, tant Alzira, Picassent com Canals. Jo crec que la proximitat, el servei públic i després el romanticisme el podem tindre, però sobretot més que el romanticisme, per a mi m'agradaria més, com han comentat antes, el ficar cara. El saber que de lo que vas a parlar és del teu veí, que igual està visquent fora del poble, però que està fent una llavor molt important, i si li dona veu al teu veí, al teu germà, a ton pare, a ta mare, o parlen de t'abuelo, o parlen d'algo que fa de la banda de música, del teu carrer, i jo crec que no n'hi ha res més bonico per a la gent que som de poble que parlen del nostre poble. I tant que sí, i tant que sí. I estem tot el rato posant el focus en parlar, però també escoltar. La ràdio és molt escoltar. Les entrevistes són molt escoltar atentament allò que estan dient. Ai, companys, quin goig tindre-vos a la xarxa i tindre-vos avui així, en este programa especial. Gràcies. A vosaltres. Gràcies. Alzira, Picassent, Canals, la Federació, amics tots. Gràcies per acompanyar-nos. Mireu, i anem a fer una de les coses que més il·lusions fan en el programa, que és tindre al nostre costat alguna d'aquestes emissores, com les que ara ens han fet companyia. Tant de bo pogueren estar totes, ja vos ho dic. I que ja ens agradaria que passaren més sovint pel raig, que això ho hem de treballar seriosament, diré. Vinga, ara és hora d'escoltar els companys i les companyes de Ràdio Sant Vicent, Ràdio Manises i Ràdio Bunyol. Muy buenos días. En este Día Mundial de la Radio quiero aprovechar para felicitar a todas las emisoras y muy especialmente a las emisoras locales. En nuestro caso, Radio San Vicente va a cumplir en el próximo 2025 su mayoría de edad. Y en estos 17 años ha estado informando y acompañando sobre lo más cercano, sobre lo local, sobre lo que a veces no tiene cabida en nuestras emisoras, nuestras fiestas, nuestros deportes, nuestra cultura. Y en este día tan especial quiero aprovechar para agradecer la gran labor que hace la radio, i en especial les ràdios locals, i desearos un feliç dia de la ràdio. Avui celebrem el Dia Internacional de la Ràdio. En Manises contem en una ràdio que té més de 35 anys d'història i d'activitat, en una programació per a tots els públics, una programació per a col·lectius, associacions, i que ens dona informació general del nostre municipi.
Enhorabona a tots els tècnics que treballen en la nostra ràdio i, com no, l'enhorabona a totes les emissores del nostre territori. Hola, desde Radio Buñol queríamos aprovechar en este Día Mundial de la Radio mandando un saludo a todos los compañeros de la Xarxa. Además, este es un año muy especial porque nosotros cumplimos 30 años. Así que por muchos más, celebrando juntos y dando ese calorcito que solo la radio sabe hacer. Un saludo. El RAI, el magazín d'actualitat sobre els municipis valencians, amb Gemma Juan. I ara, després d'escoltar estos companys als que enviem una forta abraçada, fem rumb a la comarca de la Vall d'Albaida i ho fem amb molta il·lusió perquè el municipi de Benigànim, ja sabeu que jo tinc debilitat per Benigànim, pel que siga, ha sigut dels últims en sumar-se a la xarxa d'emissores municipals valencianes a través de l'emissora Tu Ràdio Benigànim. Ho he dit bé? Vaig bé encaminat. Joana Herrero és la seva alcaldessa, l'alcaldessa de Benigànim. Com va això? Hola, bon dia, molt Benvinguda. bé. Gràcies. I també ens acompanya Nicolás Vila, que és regidor d'Hisenda, Desenvolupament Urbà, Turisme i Patrimoni, cert? Sí, així és. Bon dia a tots. I una persona jove, o sigui, escolteu-me com naix la idea de tindre una emissora a Benigànim. Conteu-me-ho. Pues bueno, farà aproximadament més d'una dècada. Lorenzo Monzó, que és un gran aficionat a la ràdio i una persona sempre vinculada al món de la música, va portar la proposta a l'Ajuntament i des de l'Ajuntament li van donar tot el suport d'infraestructura i suport econòmic per muntar aquesta ràdio municipal, que la veritat que des d'entonces és totalment un èxit. Conteu-me, és una ràdio jove, per tant, però què té? Què proporciona? Què li dona esta ràdio a Benigànim? Bueno, pues esta ràdio lo que ha aportat és fomentar la cultura del poble, sí? Perquè a més es fan diversos programes de cançons dedicades on la gent del poble participa molt. Home, això és un clàssic. Sí. Tots hem jugat a les cançons... Tots hem jugat, no? Tots hem participat a les cançons dedicades. Sí. A més, també hi ha programes de la cultura i el patrimoni de Benigànim, entre altres coses. Entonces la gent, les empreses que estan treballant, es dediquen a cridar al telèfon de Lorenzo i ells trien la cançó i Lorenzo els la posa i fa la dedicatòria. I no sols la cançó, no trobeu que... Bueno, jo vaig a preguntar-vos per la participació del veïnat, però a voltes criden allí quan dius escolta, que al meu carrer està passant no sé quina cosa. Sí, la veritat és que sí, que és un mig necessari. A més, un poble com el nostre, un poble xocoter, 5.000 habitants, que no tens premsa escrita. Bueno, ara estan les redes socials, però a l'època que va néixer la ràdio les redes socials no estaven tan desenvolupades. Entonces, la veritat que va ser tot un boom tindre una ràdio local on podríem fer ressò de totes les activitats, la Setmana Santa, les festes patronals, és a dir, tot, i l'actualitat de qualsevol tema, de qualsevol cosa que passava. No fa molts dies del Dia de la Beata, que enguany en diumenge, o sigui, ha sigut... No? Una passada. Sí, ha sigut tot un èxit. Que jo ho he vist als meus ulls, la quantitat d'autobusos que van i van en pelegrinatge a passar aquest dia a Benigànim. Sí. Normalment sempre han vingut molts autobusos perquè la Beata és coneguda per tot arreu, però, clar, enguany ha caigut diumenge. Entonces ha sigut... A tope. I també vam fer una entrevista fa poc de Benigànim perquè és el centenari d'una de les dones que el poble que va donar això, el que és l'Ortisa, que forma part del patrimoni del poble. Així és el centenari de la mort de Leonor Ortiz. Leonor Ortiz va ser un dels personatges més importants del Benigànim del finals del XIX i principis del XX. Tinguem una església neogòtica que és gràcies a ella, diverses construccions civils, el parc de l'Ortisa, el que és el centre de salut. I des de l'Ajuntament hem elaborat tot un programa d'actes de l'any Leonor Ortiz, en exposicions, en conferències i un poc per donar a conèixer el que és aquesta figura tan important per a Benigànim. Ara fem tertulieta perquè vull saludar els nostres següents convidats d'una emissora de 10 anys a una altra, vaig a dir històrica, Canals Ràdio, ja hem saludat a una de les seues representants, però ens acompanya Nacho Miras, l'alcalde. Molt bon dia. Saps que has d'augmentar la plantilla, ho saps, no? Ja. A mi m'han portat la reivindicació de la taula diu, jo no vaig aquí. Ja sé per a què m'han portat així, per a fer una reivindicació. I Edu Badal, que és regidor de comunicació, va ser coordinador de la ràdio, no? Sí, bon dia. De tota la vida. Tota la vida i col·laborador del RAI. Des de l'inici del RAI, amb Helena Montaner, van començar ella i jo. Jo com a col·laborador i ella com a
presentadora oficial del RAI, i bé, les coses canvien i ara, mira, el que són les coses. Ara estic així com a regidor de comunicació de l'Ajuntament de Canals. Gemma, què el pareix? Me pareix una sort que ens contes, el que vas a contar-nos ara és què significa la ràdio, l'emissora municipal per al poble. La veritat és que, en fi, és tot un referent a Canals. Som ja quasi 30 anys els que estem fent ràdio en directe. I jo, com deia Maite, vaig ser dels iniciadors en l'any 94, en maig del 94. Jo vaig començar com a contractat 6 mesos fins al dia d'avui, i la veritat és que és un referent a la ràdio. No? Jo vaig començar en el 92 en Ràdio Vila-real. Vaig començar de becària. Som quasi quintos, tu i jo. Clar, una miqueta més major, però quasi quintos. I vaig acabar quedant-me a treballar, i ahir em va enganxar. Després me va agarrar la tele, no sé per què, perquè el meu enamorament està amb la ràdio. Però jo és que em vaig enamorar en la ràdio. Quan estaves comentant-li tu a Maite, i Nacho això ho sap... Però enamorar de la ràdio o de... No, jo la meva dona la vaig trobar gràcies a les cançons dedicades. Què el pareix? Una història d'amor. El meu primer nòvio era un càmera de televisió, no li ho digueu a ningú, això que queda entre nosaltres. Que el vaig conèixer com a manera de fer una connexió per la ràdio. Tu saps el que feia jo? I això tampoc ho conteu a ningú. No vist indient. Quan fèiem les dedicatòries donàvem premis i sempre li tocava a ella. Però jo volia que li tocara a ella perquè ella venia a la ràdio i si no jo la veia. Ai, senyor! I a partir d'ahir varen quedar fins al dia d'avui. La ràdio que ens porta la vida. Bueno, alcalde, parlem de la importància d'apostar d'un municipi. Jo vull que m'animen els alcaldes als municipis que s'ho estan pensant, que no ho tenen clar, que tenen igual, a que entenguen el profit que és socialment per al municipi tindre una emissora. La veritat és que en Canals, per lo que estava dient anteriorment el regidor, avui en dia estan les xarxes socials, però allí en Canals ens donen l'enhorabona, sobretot la gent un poc més major. Una cosa vaig a dir, les xarxes socials tenen molta fake news, deixes, No, sí. Te prenen molt el pèl, aneu Correcte. a qui vos dona bona informació. No, però gràcies a la ràdio, ens ho diu moltíssima gent, que gràcies a la ràdio se senten molt a prop de tot el que es fa en el poble, de tot el que es fa en Canals, de totes les activitats que es puguen fer, cosa que potser no tenen accés a les xarxes socials, o bé perquè no poden o no saben, o per l'edat i això, i és en el que nosaltres ens quedem, que estan contents. Vaig a donar-te una notícia. Anem a fer un programa de cuina en Canals. Ai! Ole, molt bé. Alcaldessa de Benigànim. L'acabem de contratar. Sí, que jo soc de la gastronomia. Això dona molta vertebració. Sinó que tens que participar quan es comença el programa. Jo soc de la Plana, però jo vos explico allí com se fa una bona olleta de la Plana. Una bona olleta? Olleta de la Plana. Olleta. Ja. Hem de contratar, o sigui que... Bé, encantat estic, veus? El convidem a participar. Doncs això seria una de les importàncies, no? Que els veïns, les associacions, perquè a parlàvem, jo dia, les bandes de música tenen també un resó, però per exemple, fa un acte, una activitat, l'Associació contra el Càncer del municipi, i també, me ve al cap, per qualsevol tipus d'associació, d'institució festera o de tarannà social, i se dona a conèixer a través de l'emissora, i són els teus, que tu veus, i aquest acte va destinat a la teua associació, al teu entorn, a la gent que coneixes, que forma part d'ella, no, alcaldessa? Sí. Nosaltres, en la ràdio que tenim allí, en Ràdio Benigànim, considerem el bando de l'Ajuntament. El bando, bona descripció. Perquè totes les activitats que es puguen fer a nivell d'associacions i tot, Lorenzo s'encarrega de fer resó d'això. És que les publiciten, les dones a conèixer i després també fan la crònica de l'acte. No? I en Canals passarà paregut. Sí, passa pràcticament paregut. Som un altaveu. Nosaltres, l'altaveu tan potent que tenim en l'emissora municipal no ho té altre mitjà al poble, per proximitat, i sobretot perquè la gent confia en l'emissora municipal, sap que ahir va trobar-ho quasi que tota la informació que necessita, sobretot de col·lectius, la informació municipal, té algun dubte i molta gent crida a la ràdio per a demanar informació d'algun tema que per el que siga no ha pogut trobar en altre lloc, i com dèiem, nosaltres estem molt contents perquè al final som un referent i el que tu deies, una ràdio oberta en la que qualsevol col·lectiu ve, s'ofereix, ens porta el seu programa, ens ompli la nostra graella de programació i a més tens cobert el que és aquest col·lectiu de qualsevol àmbit per a que difonga el que és tota la seva activitat. Hi ha un col·lectiu, que no sé si és perquè jo tinc una filla de 14 anys, que
que m'agrada que se li pari un poquet d'atenció especial, que són els joves, perquè estem en l'edat, si heu tingut fills adolescents que se te'n van, tu dius, on està el mi bebè? No, bueno. Que tinguin el protagonisme també a través de l'emissora, que troben el seu canal, el seu vehicle de comunicació, i que pugues donar-los també opcions. En aquest cas, aniria encamina més a l'entreteniment, que potser els enganxa més que la informació i l'actualitat, les festes. Mira, la foguera de Canals també fa poc, eh? Que heu tingut allí. La foguera més gran del món. Veus? Veus? Per això també és important el treball en les emissores, quan són festes que aneu de cap. Sí, clar, allí tots els actes els fem a través de l'emissora municipal, recollim el que són els testimonis dels protagonistes, festers, festeres, els actes també de presentació de les festeres de Gràcia, cor d'honor, entrada de soca, cremar de la foguera, processó, en fi, tot ho intentem portar a la ràdio i sobretot pensem en un sector, tu deies els joves. Els joves, per sort, tenen avui en dia el que són molts mitjans, que poden agafar per a comunicar-se, que els utilitzen bé o mal, això ja cadascú sap el que té que fer. Però sobretot tenim un sector de gent major que encara la ràdio la té com un tresoret a la seva casa. I saps el que em passava a mi quan connectava tots els dies? Perquè jo també feia el programa de dedicatòries. Sempre és que, ai, la teva veu està així a casa, eres un home de casa. Ara t'estranya tant que ja no t'escolta. Jo dic, doncs vingueu a l'Ajuntament i em veureu tots els dies allí. Però vull dir-te que al final la gent te troba a faltar a casa, perquè eres un referent en informació, en divulgació, en entreteniment, i això qualsevol ràdio o qualsevol mitjà no pot dir-ho, I com treballeu des dels ajuntaments amb les emissores? Vull dir, suposo que hi ha d'haver una relació fluida d'informació, d'intercanvi, si tenim aquesta notícia, anem a fer aquest acte, aquest esdeveniment, com el cobrim, què fem... Al final és una col·laboració diària, no? I una col·laboració de tots els dies, de passar la programació. La veritat que nosaltres en Benigànim tenim una gran sort, tenim a Lorenzo, que no tenim que anar a buscar-lo, sinó és ell el que ve a buscar-nos a nosaltres. Que me conteu avui, no? Va ell apuntant-se. Sí, ell té una dedicació plena, des d'ací donar-li les gràcies per tot el treball que fa. Lorenzo, havies d'haver vingut, està el xic treballant. Aixina és. Tant en nosaltres com en les associacions, en els clubs esportius, en la mateixa escola, perquè allí també, per exemple, els xiquets han tingut durant molt de temps un programa de ràdio on podien participar, on podien ells elaborar-lo, i la veritat que, claro, mares, abueles, tios, estaven totes emocionades, no? Mira, el meu xiquet, que així per la ràdio, els xiquets d'estar en un estudi, perquè els xiquets tot això dels micros, les càmeres, tots saben que els encanta, no? I entonces participar en tot este tema, la veritat que per ells era tot un luxe. I en el cas de Canals, com col·laboreu, com participeu? Quina és la comunicació amb l'emissora? Bueno, a banda de lo que estàvem comentant de xarxes socials i tal, en l'emissora n'hi ha dos programes, un que es diu Per Pilotes, que ho organitza i participa gent jove d'allí del poble, és més àmbit deportiu, i després venen dels col·legis, venen la gent jove, canten les cançons típiques del poble i tal. Vull dir que la veritat és que sí que n'hi ha molt de contacte en el dia a dia també amb la gent jove allí en el poble, a través de l'emissora i a través de les xarxes socials. Interactua molt, perdona, Gemma, el que és qualsevol activitat que fan els col·legis, sempre ells tenen com a referent que si poden vindre a la ràdio i que, el que deien els companys de Benigànim, que es puguen escoltar des de casa, els iaios, les mares, pares, això ells es crea una il·lusió grandíssima i aquest dia que venen a la ràdio ho viuen amb moltíssima intensitat i amb moltíssima gana i transmitixen molt bé, perquè com saben que estan escoltant-los a través del micro i ells al micro li posen cara, clar, ells parlen en una tendresa i en una dolçor que te cau la bava quan es veus allà a la ràdio. Bueno, sabeu que jo recorde quan era menudeta, ma mare era mestra d'una escola i en la comarca hi havia un concurs entre col·legis i jo recordo, jo no vaig participar, participaven els alumnes majors tenien entre 12 o 13 anys, sabeu? Però jo en tenia 5 o 6, o 7, i vaig acompanyar a ma mare a veure allò i jo vaig flipar tant. Després vam tornar a anar en el cor de la Unió Musical Santa Cecília del meu poble a cantar. A una ràdio també. I no és per res, però aquestes coses se queden en el... Queden gravades, sí. Clar, en el teu imaginari. I clar, imagina, després, què anava a dedicar-me jo? A la ràdio, bueno, a la ràdio i a la tele. Però tu no teniu, tu, en aquest cas, que has treballat en ràdio, aquesta sensació també, quan eres
Jovenet. Jo sempre... Jovenet. Jo vaig néixer el dia 12 i el dia 13 de febrer és el dia de la ràdio, dic, mon pare i ma mare, i veu que ja em van encarar... O sigui, acabes de complir. Clar, ahir vaig complir anys, així que jo dic, mon pare i ma mare es veu que em van encarar i em van dir, tu, rei, tens que dedicar-te a la comunicació. I així n'ha sigut, des de ben menut ja ho tenia molt clar, de que volia dedicar-me a la comunicació i bueno, ja he tingut la sort de poder dedicar-me, clar. I què tenim en canals estos dies en agenda? Pues estos días en Perquè Canals... la foguera ja la van fer cremar i tot. Sí, ja la van cremar. Tenim una exposició en l'edifici de la ràdio de les peroleres, de dones de Canals, que fan de treballs de manualitats de dones de Canals que es posen allí. Sí. I, bueno, Edu sabrà... Sí, tota l'activitat relacionada en les dones, que tinguem una activitat molt xula, amb obres de teatre, amb Dones en Marxa, una exposició que arriba des de la Diputació i que pront veurem així a Canals. Tenim recital poètic que fa l'Escola Permanent d'Adults, la gent gran que també vol participar en les activitats del 8M, i, en fi, també xerrades en els col·legis i centres educatius del poble. Tenim una activitat molt diversa i, per cert, el dia 23 celebrem les Carnestoltes en Canals. Ai, encara estem a punt d'anar de festa. I a Benigànim, com tenim l'agenda per als propers dies? Pues comencem a partir d'avui per contar-te que el dissabte tenim un monologuista, Òscar Tramolleres. Ai, no me digues, jo he treballat amb ell. Pues sí, el tindrem a l'auditori. Aneu a riure, prou. Per mig des festes del Crist. Després, el diumenge tenim un torneig d'escacs. Després també tenim, a finals de febrer, tenim el mig any de moros i cristians. Ahí va. El 3 de març tenim una actuació del grup de teatre El Palmeral, d'allí de Benigànim, que té molta acceptació. El poble els agrada molt el teatre d'allí. Feu-me puesto que vaig. Teatre en valencià, que és el grup de teatre. I avui els xiquets de l'escola, i juntament a la regidoria de festes, han organitzat la celebració també del Carnestoltes i de tot. Amb una xocolatada, una desfilada... La veritat és que avui serà una vesprada divertida en Benigànim. Festa bona. Sí. I jo em sent observada, o sigui, estem a la ràdio, d'apunt, al programa El Rai, però em sent observada per una companya... Sí, porque ya sabéis... Calleu, que és que... Ya sabéis que es el día de la radio y en Estas chicas de la SER. Es un día en el que puede pasar de todo. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a hacer incluso que yo Quina fantasía, coja un Quantum y que vaya a interrumpir, a boicotear el programa que están emitiendo en directo los compañeros de Apunt. Calla, boicotear, eres bienvenida y con el corazón. Sí. Y tengo aquí al lado a Gemma Juan. ¡Ay, quina fantasía! Sí. Este es el programa que Apunt está emitiendo en directo desde la Plaza de Manises. Está explicant-los el programa nostre. Gracias a la xarxa d'emissores. La xarxa d'emissores està fent un programa especial, la chica ho està explicant. Vamos a hablar con ella. ¡Ay, quina Bon gràcia! dia. Hola, Paula, com estàs? Perfecte, així jo interrompint. Home, tu pots interrompre... Bueno, a veure, si els caps no ens diuen res, crec que ens han deixat col·laborar, no? Claro. O t'has clavat sense permís? Jo m'he clavat. Ai, senyor! I què vols que et diga? Visca la ràdio! Mira, n'hi ha moltes Què? formes de fer la ràdio, però anem a posar Jessica, m'has posat en un compromís, que ho sàpiga. Anem a posar en valor la ràdio municipal, la tasca que feu. És la millor. De proximitat. Sí, senyora. Clar que sí. Tot la millor. És la primera instància en la que ens servim per a divertir-nos i per a informar-nos. És la primera instància en la que tenim que podem parlar, que ens dona veu, que els nostres alcaldes i alcaldesses van a posar emissores a cascoporra a tots els pobles. I que a més que ens dona vida, que ens fa companyia. Clar. I també... I que ens ha ensenyat la professió, com a tu, perquè tu eres molt joveneta, Paula, per l'amor de Déu. Però és de veres que n'hi ha moltes persones que comencen en aquestes emissores. Quasi tot, jo crec que hem començat, i si no ens falta alguna cosa, però tots hem començat així. Jo recordo quan estudiava periodisme que vaig cridar per telèfon, naixia a Ràdio Vila-real, cridar per telèfon, que puc col·laborar? M'han dit, sí, clar, totes les mans eren bones, saps què vull dir-te? I allà vam anar i se vam inventar els informatius, Ana Rosa Sant Feliu, Josep Parra i jo. No existien els informatius, saps com els fèiem? Com? Pues agafàvem el periòdic Mediterrani i l'afusellàvem. Una cosa superprofessional. Bueno, però això no s'enteraven. No, escolta, i ni tan mal, eh? També fem el mercat de la batxoqueta. I donàvem el preu del mercat de la batxoca. I també fèiem necrològiques, servien per a tot. La màgia de la ràdio. La màgia de la ràdio. Clar, de proximitat. I ja els ho ha contat adreça d'ells, que damunt jo lligava barbaritats. Ah, sí? Com era la veu i no me veien, després se n'eixen a la tele, ahir se va perdre un poc.
La màgia de l'amor. Que si t'enamora la veu, no t'apropes a l'emissora, no? No t'apropes a la Exacte. Si t'enamora la veu, deixa-ho estar així, deixa-ho en la fantasia, deixa-ho en la imaginació, fantasia, en la imaginació. Això és. Pues en un dia com avui hem fet este treball d'agermanament entre emissores. Clar. La SER i la xarxa d'emissores municipals valencianes a través del Rall de Punt. La gràcia al món. Pues, Gemma, no te furtem més temps, deixem que continues amb la teva programació i moltes gràcies per l'humor. Besets, companys, gràcies a vosaltres. Ai, quina fantasia! Gràcies, directors i directius, per deixar-nos fer esta comunió. Què, anem a continuar? Gràcies, Benigani, representants, fem-me web que vaig. Ja sabeu que jo allí tinc casa. Quan vulguis estàs convidat. Ho sé. Dos cosetes, volia dir. Ai, Dos cosetes endavant, ràpides. canals. Dos cosetes ràpides. Connectem en canals una de nou una de la programació també, que l'han deixat un poc en el tinter, és el dia 23 d'este mes, és la presentació del nou cartó de Sant Antoni del proper any, en la que està tot el món convidat. Correcte. I també dir que els 30 anys en la ràdio municipal en canals ha sigut gràcies, i des d'ací donem les gràcies, i possible a tots els col·laboradors i col·laboradores, veïns i veïnes del poble, que han fet possible aplegar aquests 30 anys i que segur que són 30, no, 33.000 més. 33.000, que pensem celebrar. Correcte. Jo sóc optimista, I estarem ahí. Moltes gràcies, canals. I el que anem a fer ara és donar pas a més emissores de les que treballen de valent en els seus municipis per apropar notícies, actualitat, festes, protagonistes, esdeveniments. És el moment de rebre Ràdio Ibi. Hola, bon dia, què tal? Feliç dia de la ràdio a tots. Ràdio Ibi porta vora 37 anys prestant un servici públic essencial perquè la població estiga informada de tots els temes d'interès local. 37 anys acostant l'actualitat als seus oients, cohesionant el teixit social i fomentant la cultura i les tradicions iberudes. Cada any, amb motiu del Dia de la Ràdio, posem en valor eixa labor, la d'informar, que prestem des de l'emissora municipal, com bé saben, des de l'Ajuntament i també tots i cadascun dels col·lectius, associacions i entitats locals i comarcals que tenen en esta casa les portes obertes per a donar a conèixer tot el treball que realitzen. Al llarg d'estos 37 anys han sigut innombrables les entrevistes realitzades i els actes i rodes de premsa que hem cobert, encara que tal vegada el més important hagi sigut el que hem pogut aportar als que ens escolten, companyia, amistat i això, escolta, perquè som la ràdio de casa, a la qual li importa tot el que als seus veïns els en deve. Segur que al llarg de tots aquests anys hem comès molts errors, però el que mai ens ha faltat és la passió per este mitjà de comunicació, la ràdio, que regala moments únics des de la immediatesa i la proximitat. Som una ràdio modesta, amb moltes limitacions quant a mitjans tècnics i també de personal, però això no impedeix que realitzem una programació digna, amb informació de primera mà, entrevistes a tots els protagonistes de l'actualitat local i programes culturals, esportius o musicals. Avui celebrem el Dia de la Ràdio, sabent els reptes que tenim per davant, però conscients de la importància d'un mitjà d'aquestes característiques, ocupat en el local, en el més pròxim, i no per això menys important. Així que tal vegada els mateixos treballadors de les ràdios locals podem aprofitar este dia per a posar en valor el nostre treball, perquè al nostre nivell, clar, amb humilitat però sense complexos, compartim els mateixos objectius de les grans cadenes, informar i entretindre, mantenint sempre la passió per la ràdio. Feliç dia! El RAI, el magazín d'actualitat sobre els municipis valencians, amb Gemma Juan. I després de donar-los les gràcies als companys de Ràdio Ibi per fer-nos este recorregut, per recordar-nos i recuperar aquesta paraula que és clau, la passió, per fer ràdio des de les emissores municipals i també des de l'emissora autonòmica. Continuem xerrant. La Federació Valenciana de Municipis i Províncies vol fer costat a les emissores de la xarxa perquè tinguen el seu espai i protagonisme en la ràdio autonòmica de Punt. Sempre es va fent camí amb les millors intencions i per aquesta raó ara parlem d'aixòs avanços amb els següents convidats. En primer lloc saludem Alfred Costa, director de la Ràdio Televisió Valenciana. Hola, Gemma. Que és que hem de treballar en coordinació i en comunió
amb les emissores municipals. Sempre, és fonamental i sobretot en un dia com este en el que traiem els micròfons al carrer, que és on crec que la ràdio, i sobretot la ràdio valenciana i la xarxa, té molt a dir. Els valencians, a la comunitat valenciana, són molt d'eixir al carrer, de dir-nos les coses a la cara en el carrer, i jo crec que els missatges que transmet la Federació Valenciana de Municipis en col·laboració amb la Radiotelevisió Pública Valenciana tenen molt a dir en el carrer. Jo crec que aquesta és una experiència boníssima, crec que estem celebrant el centenari de la ràdio, el dia de la ràdio, d'una manera excepcional. En quin millor lloc que este, que és l'àgora de tots els valencians, on amb absoluta llibertat busquem els consensos, parlem i resolem els problemes de tots. Saludem també al secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Miguel Bailac, perquè dèiem que és l'entitat oberta, compromesa amb la ràdio i amb la xarxa d'emissores municipals. Sí, la veritat és que la federació des de sempre ha sigut el paraigües sota la que s'ha estat la xarxa d'emissores municipals valencianes i bueno, era la nostra devoció i la nostra obligació celebrar aquest centenari de la ràdio a Espanya. Jo crec que és algo històric i com dia el director d'Amunt, fer-ho en una plaça pública, a l'aire lliure, en contacte amb la gent, que és precisament el sí d'aquest programa del RAI, l'estar en contacte personal i propera a la gent del poble, a la gent dels pobles, per nosaltres és fonamental. Que he fet la pregunta institucional, però ara vaig amb cotilleo. No, sou escoltadors, sou oients de ràdio. Què vos ha marcat? Què recordeu en la vostra vida? Perquè jo recorde programes, presentadors, alguns moments d'aixòs que m'han marcat. I en les vostres vides? A veure, jo era molt oient de ràdio, d'informatius i esports, però és veritat que sí. Va, i de goma espuma. Ja m'has pillat. Aquestes matinades, és veritat, tots hem crescut, alguns més que altres, amb goma espuma, però és veritat que són gent que ens va marcar com un estil, no? I bueno, també n'hi ha altres referents molt importants, però és veritat que jo m'aniria més al gènere, no? I jo crec que ahir Gemma i jo també combreguem moltíssim, crec que el magazine és aquest gran transbordador de continguts que fa que tot el món tinga la capacitat d'explicar les coses, perquè els informatius seran molt importants, estar al dia, la ràdio sempre ha viscut moltíssim d'aquest moment instantani del directe, perquè no demanava de molts recursos tecnològics. Els esports, un altre referent. Efectivament, però sobretot pensant en la proximitat, que és una miqueta on jo crec que està la pedra filosofal de les ràdios autonòmiques i de la Federació i de tota la xarxa de ràdios, de com de prop estàs sentint els colors de l'escut del teu equip, com de prop estàs sentint l'indumentària dels vestits de la tradició festera dels teus pobles. La teva banda. Efectivament, aquests sons. És veritat que encara ens queda molt, perquè la ràdio ja es veu, aquesta és una demostració, falta només olorar-la, però tot arribarà, i la intel·ligència artificial a la ràdio pot aplicar-li moltes coses. No fa por això de la intel·ligència artificial? No fa por, hem de ser valents. Ens ha fet por alguna cosa en estos últims, 800-900 anys d'existència del poble valencià? També és de veres. No, i que a més la ràdio sempre ha estat com acabant-se. Ai, que s'acaba. Jo me recordé sempre quan deia, la televisió... Acabarà amb la ràdio. Acabarà amb la ràdio. No, no acaba la ràdio. Perquè, com deia Alfred, al final la veu arriba a tots els llocs, no? I és molt més fàcil poder arribar a través de la veu que a través d'altres sistemes que són més complexos. La proximitat i la immediatez de la ràdio no ho tenen... No, perquè tècnicament és més fàcil. I també, Gemma, la veracitat. Perquè al final... És que en les xarxes n'hi ha molta mentida, molta fake news. En les xarxes n'hi ha molta immediatez, pot haver molta proximitat, però també n'hi ha molta... Enganyifa. I la ràdio no, en la ràdio normalment la gent que s'informa a través de la ràdio ho fa en coneixement de causa, vull dir, perquè sabem qui són els que parlen, qui és la ràdio que està fent-ho, d'on ve, i d'alguna manera hi ha una garantia de que la informació que t'arriba o l'opinió que t'arriba és una informació o opinió fundamentada i reglada. No? A més que en la ràdio municipal tu coneixes a les persones, coneixes el carrer del que estan parlant, la festa o la festivitat de la que estan parlant, l'associació o la institució... Mira, aquesta proximitat, en valencià hi ha dues paraules, no vaig a fer un exercici sociolingüista perquè no soc cap especialista i segurament algun sociolingüista diria que no estic fent-ho bé. Però és veritat que en valencià tenim dues paraules que en alguns pobles són el mateix o són sinònim, que és sentir i escoltar.
I la ràdio té eixa màgia, és a dir, independentment del significat que tu li vulguis donar a qualsevol de les dos, et permet escoltar i et permet sentir. I això ningú altre mitjà jo crec que ho aconsegueix. No? I per a nosaltres és importantíssim perquè també tenim una manera d'expressar les nostres necessitats, no? I de transmetre les nostres vivències. I també té un hàndicap, jo crec que, i ho dia antes, Xema, de misteri. En el sentit de dir, quan tu llegis un llibre, tu i jo podem llegir el mateix llibre, però s'imaginem coses diferents. En la ràdio igual, la veu, te pots imaginar una persona d'una manera i quan la veus dius, vamos, no era com jo creia. No és aixina, no? O quan t'està contant una cosa i després la vius en primera persona, dius, pues és diferent. Entonces té aquest toc d'imaginació que has de ficar-li per a poder visualitzar d'alguna manera en el teu cap el que t'estan contant. I no sempre, si n'hi ha 20.000 oyentes, no tots recibeixen, encara que tots escolten el mateix, però no tots senteixen el mateix. Miguel acaba de comparar la ràdio amb el Tinder. Una cosa és el que escoltes, una cosa és el que escoltes i després el que apareix. Sí. Bueno, això passava a sovint. Jo vull preguntar-vos ara, estem parlant de la immediatesa i tal, però també hem parat l'atenció en una pedrera de professionals. Tots hem passat, o la majoria de nosaltres, hem passat tècnics que estem davant de les càmeres, o estem muntant notícies, tots hem passat per un Tots hem començat en mitjà alguna municipal. En alguna emissora municipal, o bé de ràdio o bé de televisió, és veritat, i ha sigut un... A més, la formació que et permet ser atrevit sense cap mirament. És de veres, que jo en l'edat però jo recordo quan vam anar aquella ja fa 1000 anys, 25 o 20 tal, a Ràdio Vila-real, jo vaig anar amb idees i no tenia... No tenies ni prejudicis, ni por, ni pudor. No tenies pudor. Exacte, i gràcies també als directius que et donen aquesta generositat, aquesta oportunitat de dir sí, endavant, tira amb les teues idees. No, i en qualsevol cas també tens dret a equivocar-te i no passa res, que també s'ha de parer, no? Ai, que gran frase. Sí. Ens passa un poquet com en els ajuntaments, o els polítics en general, no? El polític que ha passat per la casa del poble, per l'Ajuntament, no és el mateix moltes vegades, no té aquesta sensibilitat o aquesta... Jo els faria passar a tots pel municipalisme, Miguel, amb aquest dit. Sí, perquè és que ja t'he dit, jo he sigut molts anys alcalde, continué siguent regidor, i aquesta sensibilitat que tenen els que han estat al costat d'un càrrec de poble, en el poble, atenent a la gent, en fi, té una dedicació diferent. Però molt probablement perquè has acostumat a escoltar. Sí. A posar l'oït, donar-li temps, empatitzar, i això no sempre es transmet, no és tan fàcil. I ficar-te en la pell de l'altra persona, en quin sentit, quan ve un alcalde o un regidor en algun problema, a lo millor per a la persona que està escoltant-lo dius, en fi, és un problema puntual que afecta molt poqueta gent, però el que està patint-ho, l'alcalde, el regidor o la persona que està patint-ho, per a ell és fundamental, importantíssim. Tens que ficar-te en la pell d'aquesta persona per dir-li no, encara que per a mi suposa algo que no és massa relevant, per a aquesta persona, per a este poble, per a este ciutadà, sí que ho és. No? I la màgia d'estos micròfons, que com a ràdio pública autonòmica o ràdios municipals també públiques, tens l'obligació afegida d'escoltar-los i donar-li veu. Si volem ser una ràdio participativa, perquè nosaltres no ens movem necessàriament per un interès purament comercial. Això faria que molts dels continguts que només interessen a les minories no aparegueren. No? I nosaltres, jo crec, la riquesa del nostre poble de nord a sud, de la Comunitat Valenciana, té eixa gràcia, que has d'escoltar moltes veus, has d'escoltar moltes sensibilitats, i si no fora per nosaltres segurament estarien mudes. Sí, totalment. No? Nosaltres sempre procurem que, independentment o del color polític, en cas de que parlem d'alcaldes, sempre intentem que siga una diversitat, però perquè precisament som un poble divers. No? Jo sempre ho dia també, en Fitur dia, hi ha alguna cosa que ens uneix, en aquest cas, que tenim, en el cas, per exemple, de Terra de Festes. Tots tenim les nostres festes, no n'hi ha poble des del més xicotet, des del menys habitant, que és Castell de Cabres, de 9 habitants en Castelló, fins a la ciutat de València, que és la més poblada. Tots, absolutament tots, tenen festes. Però no hi ha cap que sigui igual. Encara que tinga un origen similar, encara que siga semblant, encara que... Però tots tenen la seva peculiaritat, la seva diferència. Mos uneix una cosa i a la vegada mos diferencia aquesta mateixa cosa. I fa falta potenciar això que dia Gemma, no? Eixes veus que naixen d'aixos pobles i tenen la inquietud, el coneixement i el savoir-faire, no? De això és del meu poble, porta l'orgull de vestir la samarreta del meu poble i estos micròfons m'aprofiten com a catapulta del meu poble. Començant per ahir, ja després la carrera és molt més fàcil, Gemma ho sap, els que hem començat també en aquests micròfons humils, no? Sabent de com vas fent pell i de... Te curtís i t'ensenya a escoltar, que era el que comentava Guader. Us he de donar les gràcies perquè heu sigut les persones encarregades de tancar este programa especial del RAI dedicat al Dia de la Ràdio que fem des de la plaça de Manises de València per a nosaltres.
un gust, un orgull i una alegria. Gràcies, Miguel. Moltes gràcies. Enhorabona per haver tret al carrer la xarxa, la ràdio i per posar-li veu a tots els valencians. I demà tornem, eh? Demà sí, demà a a la les mateixa hora, 12, a les 12. que cada 2 per 3 jo dic a les 10. Qualsevol dia me donarà vostè 2 hores més de programa. Demà a les 12 tornem a estar al vostre costat al RAI. Ara vos deixem amb els companys dels serveis informatius amb les notícies i l'actualitat. Llarga vida a la ràdio.